Bon dia a tothom i tinc el gust, com a president de la Societat Catalana de Terminologia, d'agrair-vos la vostra presència, tots els que heu vingut a participar com a ponents, com a públic, com a interessats. Doncs bé, agraeixo també a l'Institut d'Estudis Catalans que ens acull i que ens, entre d'altres, doncs, ens facilita aquesta sala on poder fer aquest acte. Agraeixo doncs, a l'Institut personificant-lo en la persona de la presidenta de la secció filològica, que ens honora amb la seva presència i ens inaugurarà aquesta secció acadèmica. Agrair també doncs, la col·laboració de dues altres institucions, com són la Societat Catalana de Història de la Ciència i de la Tècnica, representada aquí per Lluís Cifuentes, i en Lluís personifica també la participació del grup de recerca Ciència.cat, escrit a la Universitat de Barcelona, que també doncs, coorganitza, juntament amb nosaltres i la Societat Catalana de Història de la Ciència i de la Tècnica, aquest acte. Consistirà, doncs, com ja heu vist per al programa, en una conferència a càrrec de la doctora Badia i amb quatre ponències de les quals ja farà la deguda presentació en Lluís Cifuentes. Aquí agraeixo també doncs, la seva presència, a part en el comitè organitzador, on també han participat els membres de la Junta anterior, vam fer el relleu cap al maig. Penseu que estem organitzant-ho des del març, per aquelles qüestions, diguem-ne, típiques d'intendència i logística que ens han fet una durada molt llarga per esperem que tot estigui a punt i que no falli. Si falla alguna cosa, doncs nosaltres som els responsables. Doncs agraeixo també a Lluís que moderarà l'acte a continuació una vegada inaugurat i, per tant, li cedeixo ara amb ell la paraula perquè amb aquesta doble condició de membre i representant de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica i de responsable del, visible aquí del grup Ciència.cat, doncs ens digui la seva. Gràcies a tothom. Bon dia. Bé, jo he d'agrair per començar doncs, la iniciativa, perquè la iniciativa ha estat plenament de l'Escaterm, no? d'organitzar aquesta jornada, no? En la qual doncs, nosaltres ens hem afegit amb interès, no cal dir-ho. Represento, com ha dit Miquel Àngel, no només el grup de recerca que porto amb molts altres col·legues a la Universitat de Barcelona i en altres universitats sobre textos i traduccions mèdiques, científiques i tècniques en el català medieval, tots els seus aspectes, i represento també doncs, a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, una altra de les filials de l'Institut, que participem, com ha dit ja Miquel Àngel, en l'organització d'aquesta jornada. En aquest sentit, volia destacar que sempre és, i segurament la doctora Cabré ho tornarà a fer i dirà més coses, i espero no xafar-li el discurs amb això que diria ara, em sembla que sempre és una bona notícia la col·laboració entre institucions, no? La col·laboració entre institucions i entre grups, en aquest cas entre l'Institut i la Universitat, que segur doncs, que té molts altres exemples a banda d'aquest, però també la col·laboració entre societats filials de l'Institut, que potser no té tants exemples. No? Són societats doncs, que fan moltes activitats i que tenen doncs, unes activitats més paral·leles que no pas amb interseccions entre elles. Per tant, en aquest sentit és una bona notícia això que fem, procurarem de fer aquí avui. A manera de pròleg, per no allargar-me massa, del que sentirem a continuació, faig una mica de capmàs i diré que les intervencions que sentirem a continuació se centraran en la terminologia especialitzada, en el que anomenem també llenguatges d'especialitat. I veurem un petit tast de les possibilitats d'estudi que pot tenir, que pot originar aquest lèxic especialitzat des de diferents punts de vista, des de diferents metodologies.
des de la terminologia especialitzada en l'art general de Ramon Llull, que és un punt de partida obligat i volgut per les commemoracions de l'any Llull, en les quals també s'inscriu aquesta jornada, fins a un cèlebre diccionari llatí-català del segle XVII, del qual també ens parlaran per acostar-nos una mica més a les èpoques, a l'època posterior a la que tractarà la majoria de les intervencions, que és l'època medieval. Passant també per l'impacte dels errors d'edició en obres mèdiques, en els diccionaris històrics, les fonts terminològiques d'un traductor agrícola del segle XIV i el vocabulari tècnic d'un compendi de manescalia inèdit del mateix segle. Per això doncs, ens ho explicaran amb molt més sapiència i longitud els seus autors, els que intervindran a continuació. Doncs això que quedi com a pròleg. Gràcies, Lluís. Et dono la paraula doncs, a la presidenta de la secció filològica. Bé, doncs, per part nostra, per part de la secció filològica i de l'Institut d'Estudis Catalans en general, ens complau molt de poder presidir o donar obertura en aquesta jornada de l'Escatern, que any rere any organitza sempre i amb un tema que normalment sol esdevenir un tema molt interessant perquè toca aspectes marginals que donen lloc a polèmiques o a punt de vista. Avui podem dir que inicialment aquest és un acte més dintre de la commemoració de l'any Llull, que Llull és una figura no només imprescindible sinó que imperdonable en la història del pensament, de la cultura i de la llengua catalanes, sinó que s'ha demostrat efectivament en aquesta proliferació de manifestacions que s'han fet al llarg d'aquest any. Fa unes setmanes a la jornada dels espais terminològics que va organitzar el TERMCAT també estava dedicat a la figura de Llull. Avui tornem a la figura de Llull. Em sembla que és una figura que no la podrem acabar, però sobretot no la podrem acabar perquè com totes les figures és multifacètica. I des del punt de vista de la història, de la cultura i del pensament català s'han fet estudis repetits, però des del punt de vista de la terminologia s'ha treballat molt poc el pensament de Llull. I ens podem preguntar per què. Perquè el que sí que és cert és que Llull és un creador de pensament, és un creador de coneixement. I per tant, crear coneixement significa aparellar-se amb la llengua. Per tant, que Llull innova en relació a la llengua és evident. Podem dir, és que utilitza paraules que treu del fons culte de la llengua, però els deu donar un significat precís, perquè si realment crea conceptes, crea coneixement, és que crea terminologia. Clar, si jo trobo que és molt encertat quan en el subtítol d'aquesta jornada diu la terminologia de la terminologia del segle XIII al segle XVII, perquè del XVII ençà coneixem, no, diria, del XIX ençà, coneixem moltes coses sobre la terminologia i sobretot coneixem la terminologia catalana moderna que és dels anys 30 del segle XX. Però abans de tot això, des de la terminologia ho desconeixem pràcticament tot. Sabem el que feien els científics, els tècnics del segle XVII, del segle XVIII, però i abans què feien? No n'hi havia de terminologia? Per què es diu que la terminologia moderna neix en el segle XX? Quina terminologia hi havia? Doncs, a banda de, que és un aspecte que és interessant i que es tocarà aquí, a banda de poder recuperar les obres terminològiques expressament presentades com a obres terminològiques, diccionaris generals en presència de terminologia, tractats de temes d'especialitat, que lògicament contenen una gran quantitat de terminologia, a part d'això, que jo suposo que el grup CiènciaCat, no ho sé, però que el grup CiènciaCat deu tenir alguna o deu tenir intenció de fer com una gran base de dades en què puguem posar tota aquesta gran massa de coneixement. Té la intenció i de moment està oberta i és petita, però gran no és petita. Bé, doncs, però és un element que és molt important. Molt de feina. Sí. Tenir recursos, però que és molt important. A banda d'això, a mi que sobretot m'interessa és
el pensament de Llull, el coneixement de Llull com a font d'innovació terminològica. Per tant, molt benvinguda aquesta jornada que ens permet escoltar persones que venen de camps diferents. Abans comentàvem que les tribus, els que formem part de la mateixa tribu, ens repetim les coses que ja sabem, és així, i que normalment aprenem quan ens ve algú d'una altra tribu en què ens fa veure punts de vista que nosaltres, des de l'interior del nostre discurs, entre cometes, i literalment, i no pejoratiu, o pejoratiu, no ho sé, endogàmic, sembla que anem progressant en línia recta. Però els veritables canvis, el veritable aprenentatge, de la mateixa manera que el veritable canvi en ciència, es produeix en el moment en què hi ha una confrontació. I aquesta confrontació se sol donar normalment quan mirades diferents es posen en contacte sobre un mateix objecte. Per tant, jo penso que avui aprendrem moltes coses de persones que tenen una àmplia trajectòria en aquest camp dels llenguatges tècnico-científics i de la història de la ciència i del pensament. Aprendrem moltes coses des del terreny de la terminologia. Aquesta terminologia que, si l'agafem en el segle XX, que és la terminologia moderna, prescindeix absolutament dels aspectes històrics. Perquè, com ja sabeu, els termes havien estat definits com asocials, ahistòrics, ahideològics, i per tant eren meres etiquetes que es posaven damunt d'allò que en deien les coses, damunt del que en deien les coses, o els conceptes, que no eren altra cosa que una fotocòpia de les coses. És clar, hem avançat molt, hem progressat molt en terminologia, però sobretot pel viatge de la lingüística hem avançat. Per què? Perquè en un moment determinat allò que es deia cosa resulta que no, el concepte no era una fotocòpia de la cosa, sinó era una cosa molt més elaborada. Per què? Perquè passava pel viatge de la cultura, passava pel viatge de la mirada pròpia. I per tant, no podíem dir que la realitat corresponia al pensament, sinó que era la interpretació de la realitat que corresponia al pensament. És una cosa importantíssima. Hem avançat molt per aquest camí. Hem avançat recuperant la terminologia per a les llengües, per dir-ho d'alguna manera, des de tots els punts de vista. Però, en canvi, hem avançat encara molt poc sobre la incidència del que pot ser la història del pensament en la conformació dels conceptes. Se n'han dit coses, però en el cas català n'hem dit poquíssimes coses. Per tant, jo us agraeixo que hàgiu organitzat la jornada amb aquesta temàtica, perquè em sembla que pels que ens dediquem al lèxic, a la terminologia, serà una porta oberta per on podrem enfocar determinades coses i fomentar, que és l'aspecte millor, fomentar aquesta cooperació entre societats i organismes diferents, que a fi de comptes és el que ens enriqueix. Moltes gràcies, em sembla que em toca dir aquella frase protocolària i declarem oberta aquesta 13a jornada de l'Escaterm. Moltes gràcies. I dit això, deixem pas a la feina. Exacte. Concretament, doncs, si us plau. S'inicia amb una conferència a càrrec de la professora Lola Badia, que entenc que és coneguda de pràcticament tothom aquí a la sala, però toca fer-ne una petita glossa, com faré mínimament per tothom. Sabem que és catedràtica actualment de la Universitat de Barcelona, de Filologia Catalana, de Literatura Catalana, que ha treballat en molts temes des de l'inici de la seva recerca, temes que van, per fer-nos una idea de la varietat, des de la poesia trobadoresca fins als elements literaris en les obres de Tolkien, que també li han interessat i té publicacions a l'abast sobre el tema. Els últims anys, dècades, potser de dir ja, el tema primordial
és Ramon Llull i l'holisme, amb la intenció de rescatar aquesta figura de molts oblits anteriors, no? I de situar-lo al lloc que li pertoca en la història de la cultura catalana i de la literatura catalana. Per això s'ha pensat, doncs, que sent aquesta jornada volent ser part també de les commemoracions de l'any Llull, qui millor que obrir-la que la professora Badia amb una conferència sobre el llenguatge, sobre la terminologia de Ramon Llull, de l'art general, d'aquesta construcció intel·lectual de Ramon Llull, sobre la qual ens parlarà el conferenciant, i ens donarà també a conèixer una nova eina que s'acaba de crear, que va sortir del forn, informàtica, sobre justament aquest tema de la terminologia del lèxic lulià. Per tant, li cedeixo la paraula i jo, com que ensenyarà uns quants imatges per poder-les veure, passaré cap allà. Bon dia i bona hora. Doncs llegiré el text que tinc aquí preparat i ens mirarem unes quantes imatges, perquè Llull sempre va amb imatges. Doncs això té diverses parts, i la primera és Ramon Llull i les atestacions primerenques de terminologia científica i tècnica. Quan ja havia enviat el resum de la present intervenció sobre Ramon Llull i la terminologia, em vaig adonar que el que hi prometia hauria pogut sintetitzar un article que Francesc de Borja Moll va publicar el 1957, el primer número d'Estudios Lulianos, i la bibliografia vaig posant aquí, no? Notes per a una valoració del lèxic de Ramon Llull. Passats 60 anys, crida l'atenció com ha canviat la manera d'entendre els materials lingüístics que Moll hi aplega, a partir d'un buidatge extens del lèxic de Llull i del coneixement de la seva figura intel·lectual que oferia la bibliografia més especialitzada del moment. El 2016 disposem d'eines digitals per controlar la biobibliografia i el vocabulari lulià. Tenim edicions crítiques de la major part de la producció llatina i catalana de Llull. Hem catalogat els textos cientificotècnics medievals d'expressió catalana i hem avançat en el coneixement de la transmissió manuscrita i impresa dels textos de Ramon Llull. L'opus lulià és el mateix dels temps de Francesc de Borja Moll. El que ha canviat són els mitjans d'accés i els objectius de la investigació. Ramon Llull va estar produint incessantment des del 1271 fins al 1316 i va escriure prop de 265 obres de llargada, estructura i ambició molt diversa. Són 45 anys de producció d'un escriptor plurilingüe que tractava de tots els temes del saber, es dirigia a tota mena de públics en els registres més variats i aprofitava totes les ocasions per fer valer el seu programa de conversió dels infidels al cristianisme. Els primers textos catalans amb un desplegament potent de terminologia científica i tècnica són obra de Ramon Llull, tractats de medicina, d'astronomia, de filosofia natural i enciclopèdies per a laics, com ara el Fèlix o l'Arbre de Ciència. Llull també va donar en català una versió del vocabulari propi de la teologia, la lògica, la filosofia moral i el dret. La contribució de Llull al llenguatge de la ciència en català és conseqüència de la seva dedicació incessant a la construcció i difusió de l'art. Orientar-se en la cronologia de Llull és imprescindible per interpretar la seva relació amb la política del seu temps, però també és necessari per comprendre l'evolució interna del seu pensament. La sistematització cronològica del catàleg de les obres de Llull d'Antoni Bonner és abastable a través de la Llull DB, ideada per ell mateix i de consulta oberta en línia des del 2002. I ara aquí anirem aquí a veure... Un momentet. Anirem a... On estàs? Aquí. I res, per mostrar que això és molt fàcil d'entrar a la Llull DB, s'ha d'escriure Llull DB i s'ha de dir anem-hi i s'hi va. No problem. Aquí doncs hi ha totes les obres, els manuscrits, la bibliografia, els catàlegs, és una, i el glossari aquest, que és l'última novetat del dia.
Doncs això és una eina on hi ha tota la informació sobre Llull, i això òbviament el temps d'en Moll no ho tenien, i buscar les coses era una feina de mil dimonis. Molt bé. Sí. La sigla que identifica cada obra en la base de dades d'aquesta que acabem de veure, la sigla que identifica cada obra permet de veure d'entrada a quina fase del pensament de Llull pertany l'obra en qüestió. I és que, sense tenir present com s'articula el pensament de Llull en les successives fases de l'art, no es pot valorar de forma adequada cap dels seus escrits, ni tampoc el sentit estricte de la terminologia. Tant si es tracta de teologia, de medicina, de dret, o és un poema a la Mare de Déu. És a dir, que Llull té aquesta dificultat afegida. L'art és un mètode que ensenya a construir raonaments lògics a partir dels conceptes abstractes que representen la realitat. Uns minuts per explicar què és l'art. Es tracta de principis generals que es posen en relació entre ells d'acord amb unes regles de concordança i contrarietat que Llull designa a través de les lletres de l'alfabet. Els principis generals poden ser nocions de contingut, com ara bondat, grandesa, duració, veritat, poder, o nocions de relació, com ara principi, mitjà i fi, majoritat, minoritat, igualtat. L'art es pot expressar de forma gràfica a través de diagrames i de taules. L'art de Ramon Llull no és un artefacte únic. Llull la va estar perfeccionant tota la vida, des de la primera intuïció de Randa del 1274 fins a la redacció que va donar per definitiva el 1308 i li va dir, ara general, última, ja no faré cap. L'art és un mètode de mètodes que treballa a nivell de la metafísica a partir d'unes nocions generals acceptades per totes les religions monoteístes i per la ciència física del segle XIII. Gràcies al substrat comú de certeses acceptades per tothom, l'art ensenya a distingir la veritat de la falsedat i a construir el que Llull anomena demostracions d'aquesta veritat. La paraula demostració en Llull vol dir una cosa diferent de la que vol dir si llegeixes Sant Tomàs, El mètode lulià es pot aplicar a totes les ciències del repertori universitari del segle XIII. Teologia, filosofia, medicina, dret, astronomia, retòrica, geometria, gramàtica, etc. Quan l'art ordena els principis de la teologia, mostra que els articles de la fe cristiana, especialment la Trinitat i l'Encarnació, es poden exposar en fórmules racionals verificables, cosa que no passa ni amb la religió mosaica ni amb l'islam. Les figures que acompanyen les successives versions de les arts de Llull són eines per fer funcionar el sistema i no s'han de confondre amb el sistema. Ho demostra el fet que les va anar modificant i simplificant, des de les 12 figures de les arts de la primera fase a les 4 de les arts més tardanes. L'art de Ramon Llull és una construcció intel·lectual vàlida sempre i quan s'admetin els plantejaments ontològics i científics sobre els quals descansa i l'estat de coneixements generals propis del segle XIII. Antoni Bonner, en un llibre del 2007, traduït al català el 2012, ens ensenya com fer-la funcionar. És l'art i la lògica de Ramon Llull, un manual d'ús, no? Que és aquest, que no sé si es veu, no? The Art and Logic of Ramon Llull, a User's Guide, traduït al català el 12. Cada versió de l'art va acompanyada d'obres satèl·lit, que n'apliquen els principis generals a una branca concreta del saber. Una ciència convencional reformulada artísticament esdevé nova, de manera que Ramon va plantejar una reforma personal per a totes les arts liberals i les disciplines del currículum acadèmic dels seus dies. A l'art general última s'hi recull el repertori complet de les innovacions lul·lianes aplicades a les 100 formes, i aquestes 100 formes inclouen totes les disciplines acadèmiques. Però algunes d'aquestes disciplines van mereixer monografies lligades a les diverses etapes de l'evolució de l'art. Entre el 1274 i el 1283, per exemple, Llull va voler replantejar des de l'art els principis rectors de la teologia, el dret, la filosofia i la medicina, els quatuor libri principiorum. Només tenim en versió vulgar el darrer tractat, els començaments de medicina. Per a la història de la llengua catalana es tracta del primer text científic original i se'ns ha conservat en un manuscrit de primera generació, és a dir, coetani de Llull. En els anys posteriors, Llull també va escriure en català sobre astronomia, sobre geometria i sobre retòrica. Justament, quan escrivia de temes científics és quan el català de Llull és més lluny de la tradició trobadoresca i per tant de l'atracció cap a l'occità
present en els textos escrits en vers i en algunes solucions estilístiques de la còpia més antiga del famós llibre de contemplació en Déu, que és de 1280. Els darrers 60 anys, el Raimundus Lullus Institut de la Universitat de Freiburg in Brisgau ha produït l'edició crítica de 37 volums, i això són unes sigles que per anar a Can Llull s'ha de saber això, què vol dir, no? Els darrers 60 anys del Raimundus ha produït l'edició crítica dels 37 volums de les Raimundi Lulli Opera Latina, les ROL, encara en procés d'elaboració. Aquesta sèrie, inclosa el Corpus Christianorum Continuatio Medievalis de l'editorial belga Brepols, ha transformat literalment Ramon Llull en un pensador medieval homologable, una figura capdalt de la filosofia i de la teologia del segle XIII, amb un poder intel·lectual al nivell de Tomàs d'Aquino i de Sant Bonaventura. Les concordances electròniques que acompanyen la ROL fan accessible el lèxic llatí lulià. El volum d'autoria col·lectiva publicat per Brepols, i ara hem d'anar a l'altre, que és el 3, el volum d'autoria col·lectiva publicat per Brepols el 2008, amb el títol de Raimundus Lullus, An Introduction to His Life, Work and Thought, ofereix una síntesi acadèmica dels treballs de 50 anys de dedicació dels membres del Raimundus Lullus a l'edició i la interpretació de l'obra llatina de Llull. Això es va començar el dia que Moll va fer aquell article que he citat abans, no? Van començar aleshores. Pel que fa a l'obra catalana, els 21 volums de les obres originals de Ramon Llull, la ORL, estampats a Mallorca entre el 1906 i el 1950, s'hi han de sumar els 14 de la nova edició de les obres de Ramon Llull, la NEORL, que és aquesta d'aquí, que es tracta d'una iniciativa subvencionada per un patronat Ramon Llull que depèn dels governs autònoms de les Balears i de Catalunya. Estudiar la tradició textual de la doctrina pueril, dels començaments de medicina, del romans de Basta i Blaquerna, del llibre de meravelles o del llibre de contemplació en Déu, ha permès d'entendre tot un sector de la producció intel·lectual de Ramon Llull. Un escriptor que tracta de medicina, astronomia, lògica, teologia, filosofia natural i filosofia moral en vulgar, i que empra aquest vehicle lingüístic per exposar els mecanismes de funcionament de la seva art, s'escapa de la imatge del mestre universitari del segle XIII format a les escoles clericals. Ramon Llull és un escriptor vernacle, en el sentit més ample que es pugui atribuir a aquesta paraula. És el que una servidora, Joan Santanach i Albert Soler, defensem en el llibre últim d'aquesta sèrie, publicat enguany a Londres, no? Ramon Llull as a Vernacular Writer Communicating a New Kind of Knowledge, publicat enguany, el 2016, a Londres, amb la versió anglesa de Robert Hughes, que és un lulista preeminent. La col·lecció Blaquerna, subvencionada per les universitats de les Illes Balears i de Barcelona, ha publicat, al costat de monografies i actes de congressos de tema lulià, un llibre de Lluís Cifuentes titulat La ciència en català a l'edat mitjana i el renaixement, que no l'he posat aquí perquè no és molt lulià, però és molt important, que situa la producció científica en vulgar de Ramon Llull dins del marc històric i social que li correspon. Utilitzant el català com a llengua instrumental, Llull es comportava com els traductors i els compiladors de textos científics i tècnics al català que eren contemporanis seus i que van fer circular regiments de sanitat, tractats sobre la pesta, antidotaris, col·leccions de receptes, tractats de cirurgia, de medicina per a cavalls, gossos i falcons, tractats de mercaderia, d'aritmètica, obres de filosofia i d'història natural, d'alquímia, etc. Aquest tipus de textos pertanyen a l'anomenada vernacularització del saber, un fenomen d'abast europeu que ha merescut l'atenció dels estudiosos a partir de la darrera dècada del segle passat. L'accés als coneixements científico-tècnics dels professionals de la salut i d'altres branques del saber amb una projecció pràctica respon a la demanda social i genera l'aparició de textos en llengües populars, comprensibles per a uns usuaris que no freqüentaven ni el llatí ni les universitats. En àmbit català, aquesta línia de recerca es pot controlar en línia des del portal de ciència.cat. També pertany a la vernacularització del saber la circulació d'escrits de tema devot consumits per comunitats urbanes marcades per les inquietuds espirituals. Els laics religiosos, que en algunes ocasions, pel seu rigorisme, entraven en conflicte amb l'autoritat de l'Església. Arnau de Vilanova, metge i
metge teòleg i coetani de Llull, combina els dos vessants, el de la vernacularització, el vessant científico-tècnic i l'espiritual. Sí. Algunes de les perplexitats que desvetllava l'estudi de la llengua de Ramon Llull a l'article de Moll citat al principi de tot, i també la síntesi clàssica que li va dedicar ell mateix en col·laboració amb Antoni Badia Margarit l'any 60, es poden reconduir explorant la transmissió manuscrita de l'obra primerenca del Beat. Jordi Rubió i Balaguer ja ho havia observat als anys 20, i Josep Pere Arnau va obrir pistes fonamentals amb els seus estudis sobre els fons manuscrits lulians de Múnich, que són que venien de l'escola luliana de Barcelona, que són a Múnich. La noció de la llengua de Llull és problemàtica en ella mateixa, especialment si es tracta de detectar-hi arcaïsmes o dialectalismes. La llengua dels manuscrits lulians, en efecte, varia segons la data de la còpia i el paper de l'amanuense pot ser molt decisiu. Determinades solucions molt locals o aberrants, per exemple, poden ser responsabilitat d'un copista maldestre, mentre que l'elegància de l'addicció d'un determinat còdex pot dependre de la bona formació i del bon gust d'un escrivà professional. Per això és tan important poder accedir als manuscrits que Llull va controlar personalment. Darrerament, Albert Soler ha identificat un grup de manuscrits que podien haver passat per les mans de Llull i els ha batejat amb el nom de manuscrits de primera generació. També ha pogut identificar l'actuació d'un copista, Guillem Pagès, que va produir versions de diverses obres de Llull, tant llatines com catalanes, tant en prosa com en vers. Acarant la còpia que va fer Guillem Pagès del llibre de contemplació en Déu, el 1280, amb la versió d'aquesta mateixa obra, del manuscrit, que es conserva al Col·legi de la Sapiència de Palma, enllestit una cinquantena d'anys més tard, es poden definir els trets d'una escripta catalana primitiva documentable a darreries del segle XIII, que al segle següent és substituïda per una nova escripta que respon a altres convencions gràfiques i estilístiques. Els trets de l'escripta catalana primitiva es retroben en alguns altres còdecs de darreries del segle XIII, però la riquesa de la transmissió manuscrita luliana ofereix materials d'estudi molt reveladors. La cronologia de les obres lulianes en relació a les versions de l'art és una adquisició fonamental del lulisme del segle XXI. També ho és l'atenció a la datació dels manuscrits que forneixen les dades per als estudis de la llengua de Llull. El Diccionari del Català Antic és un projecte en línia fundat per Joaquim Rafel i gestionat actualment pel Centre de Documentació Ramon Llull de la Universitat de Barcelona. Aquest d'aquí, que l'he obert, també l'he obert, com ho farem així? També l'he obert en... moment, que això és una mica patata. Aquí. No. Aquest. Doncs aquest diccionari, no? Sí, ofereix la consulta de 8 obres lulianes que han estat lematitzades amb indicació de la cronologia de les fonts, i això és una cosa de la qual estem molt orgullosos haver fet això, perquè aquí, és a dir, si dius les obres del corpus, aquí dintre hi ha 8 obres lulianes que estan amb atenció a la data de la font, perquè clar, sí que hem de veure que hi ha una obra que pot té una configuració amb occitanismes, i si mires la còpia de 50 anys després ja no hi són, per tant la data de la font té un paper. Per tant tenim aquestes 8 obres en aquest diccionari lematitzades i digitalitzades i amb les quals es poden fer corpus i consultes i tota aquesta mena de materials. Les obres són l'art demostrativa, la Kerna, el Romàs de Barcelona, els començaments de medicina, que és important per la història del lèxic mèdic, la doctrina pueril, sí, això és una... no és, sí. No, el llibre de meravelles, el llibre de l'ordre de cavalleria, què més? El regiment, bla bla, la taula general, que també és una obra de l'art més heavy que no us podeu imaginar, i hi ha materials, diríem,
vam triar les obres perquè tinguessin lèxic literari, però també lèxic científico-tècnic i lèxic filosòfic, perquè ja hi havia aquesta noció d'atacar això. Des de fa molt poc també és estable en línia, òbviament hi ha el diccionari català valencià balear estable en línia, ja ho sabem. Doncs des de fa molt poc també hi ha estable en línia el glossari general lulià del pare Colom, pare Miquel Colom, que és una obra en 5 volums que va publicar l'editorial Palma de Mallorca als anys 80 del segle passat. I al final d'aquesta intervenció donarem un cop d'ull a aquesta darrera novetat, que és el NGGGL, el nou glossari general lulià en línia. Ok. Tornem allà on érem. Estàvem aquí, no? Sí? Va. Número 2. La terminologia filosòfica lul·liana derivada de l'art. El treball de Francesc de Borja Moll sobre el lèxic lul·lià, esmentat al principi, dedica les darreres 6 pàgines a la terminologia específica de l'art. Es tracta d'un sistema bastant complicat de paraules derivades que Llull crea per poder expressar els raonaments que genera el seu sistema. La novetat de la terminologia artística lul·liana afecta tant el llatí com el català, perquè, com ell mateix explica, el pròleg de l'Art Amativa, que és una obra de 1290, el vocabulari innovador que proposa s'inspira en la morfologia de la llengua àrab, diu. Emprar aquesta manera aràbiga de parlar, diu Llull en català, perquè aquesta obra també té versió catalana, produeix el que ell anomena paraules estranyes, és a dir, què és la terminologia? Doncs un recull de paraules estranyes. Paraules estranyes, és a dir, una terminologia tècnica nova. I ha de fer un glossari perquè si no diu que no l'entendrem. En altres indrets, Llull es mostra conscient de la necessitat d'una terminologia específica. Cito. Cada ciència ha masté los vocables per los quals sia significada, diu el pròleg del llibre del Gentil i dels Tres Savis. I afegeix que la ciència demostrativa, és a dir, l'art en aquell moment, l'art de la primera fase, concretament l'art abreujada de trobar veritat, necessita, cito, vocables els escurs e que los homens llecs no han en ús. Quan escriu per un públic general, d'homens llecs, Llull evita els vocables escurs, i això és el que fa en el llibre del Gentil, que és el llibre d'on ve aquesta citació. No s'ha conservat la versió vernacle més antiga de l'art abreujada de trobar veritat, però sí que se n'ha conservat una de l'art demostrativa, una versió de l'art redactada el 1283, que és la formulació més completa de l'art en la primera fase. Llull va fer ple d'energia, després es va convertir als 30, als 40 doncs, va descobrir, va tenir la il·luminació de l'art i aleshores es va posar com un lleó a produir l'art. L'art abreujada primer doncs, era massa abreujada, no l'entenien, llavors va fer l'art demostrativa, que és una catedral artística, i va decidir anar a París a explicar-ho als universitaris de París, no? Que eren com si ara anéssim a l'MIT a fer-nos entendre. I no el van entendre, i li van dir que no. I aleshores va dir, no, doncs ara la reduiré. Per això hi ha dues grans fases de l'art. L'art doncs, demostrativa és la formulació de l'art primigènia, abans que ell diu, hagués de dissimular les complicacions perquè la intel·ligència humana, s'entén, la dels altres, és feble. Cosa absolutament certa, perquè és així, ell era més llest, tenia una dotació, Nostre Senyor el va dotar més que nosaltres. Quan va produir aquesta versió, quan va produir aquesta versió catalana de la seva art, Llull devia tenir present un sector selecte del públic, vernacle, uns homes llecs, disposats a fer l'esforç d'assimilar l'obscuritat dels vocables. És molt important que l'art demostratiu, aquesta tan gran, tingui versió catalana. I això és una cosa sensacional, perquè una especulació metafísico-teològica en llengua vulgar no n'hi havia d'aquestes coses. El llibre de contemplació, acabat en la versió romànica del 1274, és el primer lliurament de l'enorme opus lul·lià. És a dir, abans de tenir la il·luminació de l'art, Llull ja havia escrit una obra llarga com 4 vegades el Quixot, en què tot això ho explicava en prosa, abans d'explicar-ho en forma, amb una terminologia ad hoc.
Bueno, el llibre de contemplació, escrit abans, està escrit en una prosa catalana elegant i harmònica que no compta en cap precedent en la tradició local. En diversos indrets d'aquesta immensa obra, Llull posa en evidència la feblesa de la paraula a l'hora de designar els principis fonamentals del coneixement. Escrivint en prosa s'adonava, no, que anava fent literatura ell, i que les paraules tenien una, diríem, una fluctuació semàntica intolerable si has de fer filosofia en sentit estrict. La polisèmia i les imprecisions de la parla quotidiana demanen una disciplina intel·lectual més estricta que no pas el discurs literari. Amb la il·luminació de Randa, Llull va concebre la manera de construir l'art a partir del nou saber, molt important, nou saber, és aquell llibre que hem dit, a new kind of knowledge, ell diu, nou saber que Déu m'ha dat, és com ell s'expressava. Un nou saber apte per a la conversió dels infidels, que era la missió final, no? A l'art demostrativa de 1283, Llull va voler assajar un llenguatge que fos inequívoc. El resultat és una forma textual d'aparença algèbrica en què els principis sobre els quals es treballa i les seves relacions es designen amb les lletres de l'alfabet. I ara tenim una petita mostra de què passa amb el text lul·lià quan no és un text escrit perquè els llecs ens sentim relaxats. Afirmant S en A, tota noblesa de bonesa, e bonificar, etc., i negant S en A, tota imperfecció, magnifica E en A, B baixa Y, i I en B, Z, i mou tot dubte de N i destrueix la R. I quan S fa el contrari, aleshores minorifica E en A, B baixa Z, i I en A, B baixa Z, i N en A, B baixa Z, i magnifica R en dubte i negació contra A, B baixa i Z. Això és la distinció cambra a S de l'art demostrativa en l'edició Bonner de les obres selectes. Evidentment això no és apte per a algú que vulgui llegir una novel·la al metro. No. La primera dificultat consisteix en recordar el significat de les lletres A, N, R, S, B baixa, Y i Z, no? I algunes d'aquestes lletres són molt fàcils de recordar perquè es refereixen a les figures de l'art demostrativa, que són, com ho he dit abans, 12, les d'aquest dibuix i les d'aquest altre, les figures S, es veu, no?, la S allà dalt. La figura, aquest és unes imatges que hi ha en el manuscrit català de l'art demostrativa que és a la Biblioteca Marciana de Venècia, que ell la va donar al dux de Venècia. La S, la figura T, ja es veu molt bé, la Y, la A al mig, la Z, la figura V baixa i la X, no? Bueno, això, la figura A que està al mig representa Déu, A, la Déu amb les dignitats divines. La figura S representa l'ànima humana. La figura T representa la figura de les relacions. La figura B baixa representa els vicis i les virtuts. I la X representa la figura de les combinacions dels conceptes abstractes. Mentre que la Y i la Z volen dir veritat i mentida. De fet, no són figures, són lletres que indiquen la veritat i la mentida. Per tant, si tenim tot això i tornem enrere, ja podem començar... S en A, vol dir l'ànima humana, la figura A, ja es va veient que això té un sentit. Aquí el problema és les lletres N, que no han sortit abans, i la R, perquè la N i la R tenen a veure amb una... hauríem d'entrar a la figura S, que és una figura, la figura de l'ànima humana, enteniment, memòria i voluntat, i els actes de la figura humana. I llavors, segons com són aquests actes de l'enteniment, la memòria i la voluntat, no, l'enteniment vol o no vol fer les coses, i quan tens el significat, l'àlgebra tothom sap què és, no? Quan substitueixes les lletres pel seu contingut, això fa sentit. Aquest és un primer problema, però no és l'únic. La primera dificultat consisteix en recordar el significat de les lletres A, N, bla, bla. És una dificultat menor, perquè un cop es disposa de la taula d'equivalències es fan les substitucions pertinents. S és la figura de l'ànima racional, A és la figura de les dignitats o virtuts divines, E és l'acte combinat de la memòria que recorda, l'enteniment que entén i la voluntat que estima, etc. Això ja és més complicat perquè E s'ha d'entrar a la figura S i veure com funciona. Amb una mica de paciència, el sentit de la frase no té misteris.
Llull tenia un especial talent per recordar de memòria els valors conceptuals que atribuïa a les lletres, que molt sovint a més podien designar dues i fins tres nocions de sèries diferents. El que és realment estrany, des d'un punt de vista del lèxic, oi, en la citació que hem llegit, són les formes verbals de la primera conjugació, construïdes a partir dels principis de la bonitas, bonesa, magnitudo, grandesa, és a dir, bonificar i magnificar, això que he posat en negreta, no? Això és lèxic que no s'inventa, no? Crea, bonificar, magnificar, magnifica, això. Això és el que realment, és que hi ha de les moltes dificultats que implica llegir això, aquesta és la que té a veure amb la terminologia. Llull considerava que es podia parlar bellament en vulgar, però valorava per damunt de tot la precisió tècnica del llenguatge, perquè l'expressió fidel de la veritat té una dimensió estètica, de la qual es parla repetidament des del llibre de contemplació del 1274 fins a l'aplicació de l'art general última a la retòrica de l'any 1308. La bellesa del discurs, segons la retòrica nova de 1301, s'obté utilitzant mots insòlids o extravagants, però adequats a la naturalesa dels continguts filosòfics o teològics. Uns quants anys abans, el llibre de contemplació, el 1274, un Llull molt entusiasta, perquè Llull va començar amb gran energia, les obres són molt grosses, després del que passen els anys, es feia gran, al final en tenia gairebé 80, escriu obres més curtes, més senyides, la vida és així. Uns quants anys abans, el llibre de contemplació de 1274, un Llull molt entusiasta escrivia que els homes s'adeliten en paraules novelles i estranyes, és a dir, això de la terminologia rara ens agrada, diu. La reacció adversa d'algun lector llec li devia fer escriure més tard, com hem vist, que les paraules estranyes poden produir desconcert. Aquí també es va sorprendre que siguem tan poc receptius. D'aquí que Llull fos capaç de dos registres d'escriptura totalment diferents. El llenguatge tècnic de les obres destinades a lectors entesos, o a lectors que volen fer l'esforç d'entrar-hi en això, o l'expressió literària lliure d'obscuritats de vocabulari de les obres pensades per a lectors de novel·les i de literatura devota. També els que volien resar, això els atabalava, ja ho veia. Però els plans vocables del llibre del Gentil, dels romans de Blanquerna i del Fèlix, no sempre són suficients per arribar al fons de les qüestions. Les obres d'expressió literària emmascaren o minimitzen la terminologia lul·liana més genuïna. Ell diu que ho dissimula, diu la paraula aquesta. Segons la ontologia lul·liana, tots els ens responen a una estructura interna ternària que es tradueix en un joc de tres sufixos bàsics. El tiu, sufix tiu, tivus en llatí, el sufix able, bili, bilis, able, bile, i l'infinitiu ar, are, de la primera. Aquests tres sufixos, amb les variants que s'especificaran més avall, corresponen a les nocions generals d'agent, pacient o producte de l'acte, no? perquè ble també pot ser el participi passat, també pot ser tum, o l'acció, agent, pacient i acte o acció. Tant els principis generals de la figura A com els components del món natural, tots es poden, diríem, declinar o conjugar o articular en el tibum, el bile i l'are. La bonesa, bonitas, que és el primer concepte de la figura A, es projecta en el bonificatiu, bonificable i bonificar, perquè la bondat pot ser activa, jo puc fer el bé, pot ser passiva, jo puc rebre el bé o jo no, puc estar-lo fent, és l'acció mateixa. La grandesa és el mateix, magnificable, magnificat i magnificar. I igualment ho fan els elements de la matèria física, de la dimensió física, perquè el foc, i això ho diu en llatí perquè en català pot ser ignitiu, ignificable i igni quan crema, no? Igneix, o cremant, cremable, cremar, no sé, no ho diu així, ho diu en llatí. La terminologia tècnica de l'art s'expressa a cavall del llatí del català, defugint determinades construccions que en la llengua vulgar apareixen com a rebutjables.
com ara la flexió correlativa de termes com grandesa o foc, que es fa en forma de cultisme rigorós. Això, no? Això se'n diu flexió correlativa, això de bonificable i bonificar, perquè els principis correlatius són això del tibum, el vile i l'are. En general, Llull estalvia al lector català les formes més estranyes o agosarades de la seva terminologia, de les quals la que jo trobo més xocant i que crea més sorpresa a un lingüista és, doncs, en general, doncs, Llull estalvia al lector català les formes més estranyes o agosarades de la seva terminologia, com ara la derivació correlativa dels principis de la figura A en versió superlativa. És a dir, el B, tu el pots pensar en tres nivells, no? Doncs positiu, comparatiu o superlatiu. En superlatiu, és clar, en llatí és molt fàcil, bonus, no? Melior, optimus, superlatiu. Però, és clar, B, millor, llatinisme, però quan no hi ha llatinisme has de fer íssim, amlíssim, eh? El superlatiu de bonitas és òptima bonitas. I amb òptima bonitas es pot generar, per exemple, el superlatiu. Amb la flexió correlativa, optimans, optimabilis i optimare. Sí. Quan, esclar, quan és una cosa sintètica, sí, però quan hi ha una construcció llatina. Aquests termes són realment estranys des de tots els punts de vista. Vegeu-la, penseu un momentet, reflexió, noció ontològica d'un acte superlatiu que s'expressa amb un superlatiu de l'infinitiu. Senyors lingüistes, superlatiu de l'infinitiu. És una cosa que a mi m'entusiasma. Optimar, eh? Optimar. Només es llegeix en la traducció catalana moderna d'una obra que s'ha transmès, això no, ell no ho va escriure mai, però jo sí que ho he escrit perquè he traduït aquesta obra al català, en una creació catalana moderna que s'ha transmès només en versió llatina, que és el Liber de Civitate Mundi, que l'any 2008 vam fer una edició i vaig traduir els superlatius dels verbs actius, per què no? Els superlatius dels infinitius. Ah, això. Molt bé. Per copsar el sentit de la terminologia específica lul·liana, resulta pràctic col·locar-la en una graella visual, com van fer... això és l'alfabet de l'art breu on hi ha aquests termes... clar, és a dir, veure, això, els vicis i les virtuts no són gens estranys, no? I els déus i l'àngel i l'imaginació i tot això tampoc no ho són gaire. Això ho fem en llatí a mitges perquè... Aquests són termes els quals, els de la primera columna, es poden, els del figurar, se'ls pot fer tota aquesta gramàtica, eh? El superlatiu, l'actiu, el passiu, bueno, passa això. Aquests, per posar una mostra de lèxic. Doncs això són... la graella, no? Per copsar el sentit de la terminologia específica lul·liana, resulta pràctic col·locar-la en una graella visual, com van fer Badia i Moll a l'estudi clàssic de la llengua del 1960. Els termes derivats designen en vertical la potència, no? En vertical la gent en potència, la gent en acte i l'acció el producte de l'acció. I en vertical... en horitzontal s'hi recullen les funcions del terme concret, abstracte o circumstancial i l'esquema bàsic dels sufixos tibus, biliare s'enriqueix de matisos amb un desplegament que doncs, inclou tota aquesta cosa, magnificatiu, magnificant o magnificador, potència, acte, acció, producte de l'acció, magnificat, abstractes i circumstancials. I aquí no hi ha els superlatius, que són una predilecció que tinc jo específica per aquest terreny. Això ja està en l'article de Badia i Moll i bàsicament diria més un retrat de les famoses paraules estranyes, que és l'aportació terminològica de la qual Llull tenia consciència, el que passa que no deia terminologia sinó que deia això. El desplegament de la terminologia correlativa va ser descrit per Robert Pringmill al seu Microcosmos lul·lià, que no l'he posat a la bibliografia però ja us ho recito ara. Robert Pringmill, Microcosmos lul·lià, publicat en català l'any 1961 per Moll de Palma, i al segle XX retraduït a l'alemany, al francès i a l'italià. En la col·lecció, en els estudis lul·lians, estudis sobre Ramon Llull de Robert Pringmill, que varen publicar l'any 91, i varen ficar aquest microcosmos. Aquest microcosmos lul·lià té una explicació òptima, és el millor que existeix fins ara, de tot aquest diríem, plantejament terminològic, tècnico-terminològic, filosòfic-terminològic de Llull. I això ha estat reconegut perquè 60 anys més tard ho han traduït a l'alemany, al francès i a l'italià.
I allí hi ha uns quadres didàctics molt útils de la terminologia correlativa, però que situen la operació creativa de Llull en el context cultural i ideològic que li correspon. Per tant, Pringmill fa el salt en les dues coses. És a dir, la ment de Pringmill és una de les ments. La setmana passada vaig ser a Oxford explicant als d'Oxford, que se n'han oblidat, el seu college, el Modlins, que Pringmill era un estudiós de Calderón i de Pablo Neruda, però tenia una infantesa mallorquina i parlava mallorquí, i doncs tenia també la ment oberta a Llull, i és un personatge que, venint de la història de la literatura, d'una cosa tan poc filosòfica, va escriure aquest llibret que ha tingut tota aquesta difusió. I curiosament aquest llibret no està ni en castellà ni en anglès. I això vol dir que tots som molt estranys, Llull, tots. Però és un llibre excel·lent. La primera edició és en català, versió mallorquina, de l'any 61. I em recordo perfectament, perquè el meu pare va fer la ressenya a Serrador. Esgarrifat, perquè estava en mallorquí i no en català del senyor Aramon. Bon, sigui dit a l'Institut d'Estudis Catalans, en honor de tots plegats. Okay. Però és un llibre fantàstic. Continua sent això la millor manera d'entrar en la manera de veure el món i el vocabulari tècnic de Ramon Llull. Des del punt de vista de l'editor o traductor de textos lul·lians, el control de la terminologia de l'art i també, naturalment, el de la cronologia de l'obra, presa en consideració, és imprescindible. Per a la història de la llengua catalana, aquesta terminologia se situa en el sector del lèxic tècnic de la filosofia, un clos tancat bastant exclusiu i molt representatiu de l'extraordinària singularitat de Ramon Llull. Sí, acabo aquí, però no oblidem que Llull també té allò que deia en l'article del senyor Moll, no, del principi, hi ha aportacions importants, això, no? Valoració del lèxic de Ramon Llull, no només el filosòfic, sinó com que escrivia sobre totes les ciències, també hi ha una primera apreciació de tota la altra mena de, com se'n diu això, de materials lèxics. I doncs, com us havia promès en Lluís Cifuentes fa un moment, ara és el moment de parlar d'una, no sé, una joguina, es voleu, una joguina, sí, que ens hem fabricat els de m'han dit que haig de posar la pantalla, com es fa per posar, no, aquí. Ok, això és el glossari general lul·lià, El glossari general lul·lià, ara us explico què és. El pare Miquel Colom, que era això és un PowerPoint, podeu entrar-hi i la... Torno a sortir d'aquí, un moment. Torno a entrar en aquest perquè veieu l'adreça d'això, Aquí. Aquí. Si vosaltres aneu a Can Google i poseu NGGL, nou glossari general lul·lià UB.edu, aneu a parar aquí. I ara us explico de què va, torno a explicar de què va. I ara torno a fer això d'aquí de la L. Doncs el glossari general lul·lià és una obra en 5 volums, publicada als anys 80 per l'editorial Moll de Palma, que estava a la venda i que n'hi havia molts, però ja sabem què passa, l'editorial Moll de Palma ha tancat. Ara hi ha una fundació Francesc de Borja Moll que ha adquirit els fons de l'editorial i que doncs ens ha permès, o ha permès al Centre de Documentació Ramon Llull, de posar en línia aquest diccionari. Aquest diccionari és un tresor, diríem, per la lexicografia lul·liana, perquè pare Colom, pacientment, amb els mitjans de les capses de sabates i les fitxes, va fer tot això amb una metodologia que s'ha hagut de posar al dia. Aquest diccionari doncs permet de fer cerques com us podeu imaginar, per paraules. El diccionari del pare Colom és un diccionari de formes gràfiques, apareixen totes les variants, i aquí el que s'ha modificat aquí és que s'ha fet un agrupador, és a dir, una forma a sota de la qual es posen totes les altres. Si busques, i això, esclar, si tu vols saber, si Llull parla de cavallers, doncs escrius cavaller i et surt això, aquí es pot llegir més, dius llegir més, et dona tota la d'això, i a baix apareixen les formes relacionades amb això, no? Què més passa? Que
Sí, òbviament apareix doncs, les formes, no l'agrupador, que és la paraula del lèxic modern que ens pot posar. Sí, els que han fabricat això, l'Albert Soler i la Mireia Martí, són els que han treballat amb això, no? El Centre de Documentació Ramon Llull. Han pensat que Cavaller ja ho deia Llull, però beneurança surt en mil formes. Llavors ho han agrupat sobre la forma normativa, beneurança. I això no surt al diccionari, sinó que surten tota mena de variants, però a partir de la forma que tu busques vas trobant totes les altres, no? Totes les veus relacionades. Què més passa? Bé, tot un futaral de variants en tots els llocs on apareix, eh? Per tant, també té això. Aleshores, també tenim una cerca avançada. La cerca avançada, comença amb aquesta cerca avançada, et permet de trobar formes per prefix, no? Clar, bonificable, bones boni, i trobes la forma per prefix, amb sufix, perquè els sufixos ja hem vist que tenen una importància, i amb grafies, perquè tu vols posar N i grega i trobes la presència d'aquestes grafies. Per això són mostres de pantalles que et donen això, no? Si busques able, doncs habitable, abominable, tots els que vulguis. Si busques el que va amb N i grega, doncs també ho trobes, no? Què més? Aleshores també hi ha aquí un forat que diu en les definicions. Tots aquells textos de definició també són cercables, i els pots cercar-hi paraules o pots cercar-hi, diríem, com se'n diu això, categories gramaticals. Sí? Pots buscar doncs, hàbitus i trobes, allà havien posat llatí, aquí, i aleshores trobes totes les vegades que diu llatinisme, esclar, és una botifarra perquè et surt tot el diccionari. Per fer servir això de les definicions s'ha de, diríem, saber manejar. Pots buscar les categories, tots els verbs transitius, i pots buscar una cosa que als lul·listes ens interessa més, que és les obres. Totes les citacions que venen del llibre de contemplació, i amb això et pots fer un lèxic del llibre de contemplació si vas a buscar aquest tipus d'informacions. Totes aquestes, diríem, jocs de cerca són les innovacions que s'han produït, s'han introduït en el diccionari, que també s'ha corregit, s'ha completat perquè hi ha uns suplements que es van publicar després. És tota una feina, diríem, que s'ha dut a terme aquest darrer any, d'acord amb l'any, era la contribució del Centre de Documentació Ramon Llull a l'any Llull, donar una eina pràctica per treballar amb aquestes coses, i això s'ha posat a la xarxa fa una setmana en ocasió de la celebració del Congrés de Clausura de l'any Llull. Hi ha més diversions, més divertiments, més coses que es poden fer, que és, per exemple, quan les obres, si es van en el foradet de les obres, doncs es veu què passa amb aquestes obres, i les obres són... El pare Clom tenia un sistema de referències una mica seu, i doncs ara s'ha fet un sistema normalitzat i cada obra està enllaçada amb la base de dades Ramon Llull, de manera que fins i tot per la majoria es pot anar a la forma digitalitzada i es pot comprovar, es pot accedir al text directament, no? Doncs el llibre de contemplació en Déu està aquí, em sembla que ara ja hem acabat amb aquesta, sí. Però si anéssim a l'altre, aquí cliques en el llibre de contemplació en Déu i se t'obre l'edició, aquesta edició, l'edició de Palma, aquesta edició de les ORL, que és la que està digitalitzada a la xarxa i hem fet els enllaços a través de la base de dades. Per tant, doncs, quan al principi de tot aquest sermó deia que l'obra de Llull és la mateixa, però que amb 60 anys hem fet bastanta feina i que tenim accés i també tenim, diríem, formes mentals per saber a què juguem quan treballem amb el lèxic de Llull, doncs no he dit cap mentida i aquí acabo. Molt bé. Podem obrir un breu torn de preguntes, si algú vol fer algun comentari, vol més informació sobre el glossari, sobre altres elements que han sortit interessants. Llull sol deixar la gent marejada. Sí. Volia preguntar... Volia preguntar a la doctora Bertià com s'ha fet el procés de digitalització del diccionari del pare Colom. És a dir, sí, doncs s'ha agafat el de Xonsis, com se'n diu. Primer s'ha fet una...
sí, escàner, s'ha escanejat, 5 tomos, bueno, s'han desquatitzat, s'han fet a trossos, els fulls han volat, bueno, s'ha escanejat, i quan s'ha tingut el paquet escanejat, aleshores hi ha hagut un equip de correctors que per lletres i amb uns diners que ens han donat, i que és molt important, això no ho he dit, però han sortit diners de la Fundació Carulla, de la Noguera, per pagar aquests senyors seguint unes instruccions ho han esmenat, corregit l'escanejament, però també han canviat les coses que hem decidit que s'havien de canviar, perquè a vegades les categories gramaticals fluctuaven, i s'han comprovat totes les citacions i s'ha canviat totes les citacions. I tot això s'ha fet gràcies a una cosa que tenim muntada a la Universitat de Barcelona que es diu Stel, no? Que és un servei de tractament informàtic de textos. No? Ells posaven la part tècnica i els del Llull, els del centre de documentació, posàvem la força humana i una mica el suc de cervell de l'Albert Soler i aquesta Mireia Martí que està fent una tesi sobre aquests negocis. I això ha sigut molt lent perquè corregir els escanejaments doncs és complicat per qüestions purament de lectura, però també perquè s'havien de fer aquestes introduccions i després doncs els tècnics informàtics ens han ajudat a posar això en una base de dades i anar introduint doncs els canvis que necessitaven fins a l'últim moment, i finalment uns altres han dissenyat la mascareta de consulta atenent a la mena de consultes que volíem fer, les que us he explicat ara. I això de moment està així, i perquè és el que els lul·listes que ho fem servir ens serveix, però clar, és a dir, busquem sufixos, busquem aquesta mena de coses, no? I després clar, el lèxic està tot allà. I després hi ha l'altre diccionari, allà el diccionari aquell que he posat abans, aquell permet de fer una altra mena d'operacions que és fer-te tu mateix un corpus dintre d'una obra i baixar concordances. A l'altre, sí, però només de les obres que hi ha allà, només de les 8 obres que hi ha allà. I això és oferir això d'una manera, diríem, lematitzada, és lent. És lent i amb el procediment electrònic que tenim ara doncs ho és molt. Tot això s'ha de replantejar perquè ara tenim eines noves i que els nostres cervells s'hi han d'adaptar i està en procés de... Perquè l'idea era fer un nou diccionari lul·lià, no el del pare Colom, sinó un nou diccionari amb els altres criteris en què les coses apareguessin d'una altra manera, però això ho estem meditant, sí. I necessitem també doncs, aquesta ajut del món de la informàtica perquè tot està canviant molt ràpidament, no? I per exemple la base de dades que és fantàstica des d'un punt de vista informàtic està passada de moda, per tant ara la nostra feina és traduir-la a un altre sistema que sigui més general, més bla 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 bla, és a dir que mai no estàs... No ha repòs, com Ramon Llull deia, treballar amb la informàtica no ha repòs. Alguna altra qüestió? Has dit que Llull utilitzant les obres literàries, el Fèlix o la Carna, menys terminologia, no? Potser... Gens. Totes aquestes coses no les diu. Escassament. Escassament. Sí. Això pensava que potser seria interessant doncs, a parlar una mica més. No? En quin sentit és més escassa? És diferent? A veure, no usa el bonificable, el bonificable i el bonificat. Ni l'optimable ni l'optimà. Això no ho diu en allà. No? Mm. Bueno, el llibre de ciència no posaria la mà al foc. El Fèlix i el Blaquerna no. Ara, això no vol dir que no usi una terminologia que t'interessa a tu, és a dir, quan parla de coses del món real, no? Ara no se m'acut cap exemple, però... És interessant perquè són textos justament que estan pensats per el públic urbà, extrauniversitari, òbviament més ampli, no format acadèmicament en el llatí, no llatinista. Però bé, el llibre dels principis de medicina, per exemple, allí... a veure, si tu vols saber totes les qualitats de les urines, amb perdó de l'expressió, ja sé que ell no és, però el públic en general quan parlem d'això s'esgarrifen les urines, a veure, els metges ara et fan una anàlisi i és molt lleig, però abans ho miraven així i deies no sé què, la terminologia que et permetia de fer un diagnòstic, Llull, és tota i això, i està allà,
No? I els polsos, que si el pols de rata, no sé què deien, el pols de no sé què, bueno, doncs això també hi és en el Llull. Per tant, hi ha tot un accés, i és, és el text més antic, perquè és del 74. No sé si tu coneixes un de més antic, en català. Però hi ha tota aquesta terminologia. Sí, clar, normalment estem acostumats a identificar la terminologia amb paraules o unitats que ens impacten. Ens impacten una mica perquè no formen part del nostre vocabulari quotidià i tal. Però aquesta és la percepció del que és terminològic. Però en realitat, si ens mirem l'essència del que és terminològic, en el fons vol dir una lexicalització que es refereix a un coneixement utilitzat de manera molt precisa, en aquell cas. És a dir, de tal manera que cada obra, per exemple, té tota una estructura conceptual i en els nodes d'aquesta estructura conceptual, si cada una d'aquestes unitats de coneixement es resol de manera lexicalitzada, en forma d'una unitat lexicalitzada, aquesta unitat és, sigui estranya o no sigui estranya, terminològica. Seria interessant de veure com, en el cas d'aquestes obres més discursives, on el coneixement està expressat més discursivament, en canvi, menys lexicalment, entenc jo, o a través d'aquestes paraules que causen impacte, si hi ha o no hi ha gruix terminològic, perquè ben segur que n'hi ha de gruix terminològic, el que passa és que expressat de manera que semblen paraules, formalment són paraules del vocabulari general, però semànticament, si es refereixen d'una manera precisa, adquireixen el valor terminològic. Si fa un tractat de medicina, usarà la terminologia, perquè pensa en els metges, però ell pensa en un sector, no? En un sector de lectors, i els hi parla de, perquè el tractat de medicina està pels metges. Un llibre que està escrit pels lectors de novel·les, com el Blaquerna està escrit pels lectors de novel·les, allà, en tot cas, quina és la terminologia de les novel·les? Doncs allà els cavallers i les, no, els joglars, i el personal, els ermitans, els boscos, el que surt a les novel·les de cavalleries, doncs allà tu trobes això. Sí, sí, sí. O sigui, que vull dir, com que estava enfocat per públics, això que dius, també es podria fer un estudi sobre això, no sé, es podria especular, perquè tot el material hi és, i del dret no conec gaire. Vaig fer l'edició de la medicina i és la que em sé, i hi ha tot de termes molt curiosos. Hi ha una cosa que se'n diu l'obriguina, que és un àpex, l'obriguina, que vol dir la pedra foguera, doncs, doncs és un àpex, de tant en tant també passa, i és on el va treure, aquest àpex es devia dir a Mallorca, no? Perquè ara no fem servir pedres fogueres, però per fer una altra foguera, per encendre amb unes, no? Necessitaves pum pum per encendre el foc. L'obriguina. No, perdó, la pedra foguera, l'obriguina és l'objecte metàl·lic amb el qual rasques. Abans, quan en teníem encenedors, no? La pedra, hi havia la que grastava. Bueno, doncs, i això en llatí no se saben com ho diuen. Bueno, jo sé que això, l'original és català, perquè en el llatí s'han fet un embolic i no ho han entès, això, per això ho sé jo. Que la... Diguin el que diguin els editors de l'obra llatina. Doncs, ok. Bé, alguna altra cosa? Doncs, si no hi ha res més, podem fer una pausa. Iniciem ja la segona part amb les quatre comunicacions darreres d'aquesta jornada. Aquestes quatre comunicacions, com he dit en el pròleg, ens presentaran diferents aspectes de l'estudi del lèxic en textos també diversos, no? Majoritàriament textos tècnics, textos mèdics, d'agricultura, i també en un diccionari llatí català més tardà, però que doncs, també ens oferirà un enllaç amb aquesta època següent a la que tractaran els textos, les intervencions inicials que se centraran en l'edat mitjana, no? Veurem doncs, quina recepció hi ha, quins contactes hi ha, això ja ens ho explicarà en Pere Montalat en el seu moment. Ara comencem amb la primera d'aquestes comunicacions, errors d'edició dels manuscrits als diccionaris, exemple sobretot del receptari de Missa Joan, el famós receptari editat per Faraudo, per Moliner i Brasés, perdó, el 1914. Ens
presentarà aquest tema Antònia Carré. Antònia Carré treballa des de fa molt de temps sobre textos mèdics medievals en català, obres i traduccions catalanes d'aquest gènere, un interès que li va sorgir a partir de les moltes vegades que es va llegir per editar l'Espill de Jaume Roig, els 16.000 versos, quantes vegades? Ui, no ho sé ja. Moltes, no? Si vols te'n recito un tros, a partir de l'Espill d'aquest metge valencià que conté tanta informació sobre aquest tema, doncs va venir un interès important que particularment jo agraeixo i altres segur que també, perquè ens ha permès col·laborar durant molts anys i que duri. L'Antònia també té una altra faceta, que és la de novel·lista, i haureu vist segurament en aparadors o en informacions diverses les novel·les que va publicar, i aquest any Llull ha publicat justament el que a mi em sembla una aportació de les més importants, perquè acosta el nom Llull i el personatge Llull i el que feia Llull, el que el seu entorn també, el gran públic, que és una novel·la sobre aquest personatge, una novel·la de ficció, és clar, que respon al títol de l'aspiradora de Ramon Llull. Així que, si algú vol complementar el que ens dirà aquí en la seva altra faceta acadèmica sobre aquest receptari de Missa Joan que està editant ara mateix, per tant el que ens oferirà és absoluta primícia, pot llegir aquesta novel·la i li passo, li cedeixo la paraula perquè ens expliqui aquesta interessant qüestió que té a veure amb com ens hem de mirar i com hem de valorar els diccionaris històrics. Moltíssimes gràcies. Jo faré una cosa una mica lletja, ho dic ja d'entrada, que és que davant de la feinada ingent que han fet, que ha fet molta gent al llarg de molts anys, en lloc de fixar-me en les coses bones que han fet, en les bones aportacions que sempre n'hi ha, doncs em fixaré en els errors. Això hi ha periodistes culturals que ho fan de manera sistemàtica, per tant, doncs, bé, jo també ho faré, però no amb la voluntat de voler fer pujar els colors a ningú ni de criticar ningú, sinó amb la idea, que ja ho ha explicat molt bé la Lola Badia abans en la seva conferència, amb la idea que, afortunadament, amb els anys els coneixements de la investigació milloren i canvien, i milloren doncs, moltes vegades no per la perspicàcia dels investigadors més joves que els d'abans, sinó doncs, perquè tenim uns instruments de treball doncs, que ens fan la feina molt més fàcil. En aquest sentit, doncs, els repertoris lèxics catalans d'ús habitual, com el diccionari del Cubemoll, el diccionari etimològic de Joan Coromines o el vocabulari de Lluís Faraudo de Sant Germain, recullen veus i els atorguen un significat a partir de les edicions antigues dels textos amb què treballaven. Edicions que poden ser crítiques o poden no ser-ho. L'actuació dels lexicògrafs té la seva lògica. Ells van utilitzar les fonts documentals que tenien a l'abast quan confegien les seves obres, perquè, és clar, nosaltres no podem demanar a les persones doncs, que han fet diccionaris que a sobre s'anessin a mirar els manuscrits de totes les obres que citaven. Els avenços de la investigació filològica, ara comptem amb noves edicions crítiques i amb noves fonts d'informació, ens permeten filar més prim i detectar els errors que s'han produït en els diccionaris i que obeeixen fonamentalment a dues causes, diria jo. Una és que aquests errors són producte de la mala lectura del text editat i l'altra és que són la causa de la manca de comprensió d'un terme o d'un passatge en concret i, per tant, els errors, diguéssim, doncs, que els perpetren els editors i els lexicògrafs els perpetuen.
En aquest sentit, els errors han donat lloc a la inclusió d'un lexema en un diccionari que no hi hauria d'haver aparegut o a la redacció d'una definició que és incorrecta o insuficient. Bé, el que els exposaré aquí doncs, és el treball que he fet a partir de quatre fonts primàries. La primera, com deia l'amic Lluís, és el llibre de receptes de Missa Joan. Aquest és un text important, segur que conegut de molts de vostès, que va ser compilat al Regne de València al voltant de l'any 1466, que s'ha conservat en un manuscrit únic i que va ser editat per Ernest Moliner i Brasés, que era advocat de professió, als anys 1913 i 1914. El fet que aquesta edició sigui tan primerenca ha tingut com a conseqüència que l'edició de Moliner i Brasés ha estat molt utilitzada per tots els lexicògrafs. El manuscrit del receptari va estar perdut durant molt bé, va estar no localitzat durant molt temps fins que l'any 2013 en Lluís Cifuentes va publicar un article on explicava la seva localització actual en una biblioteca de Los Angeles i actualment ell i servidora de vostès estem treballant en una nova edició crítica d'aquest text. La segona font que utilitzaré és el Regiment de Sanitat d'Arnau de Vilanova, que és una obra fonamental, no cal que faci la glossa de la importància científica de la figura d'Arnau. La traducció catalana, elaborada pel cirurgià major de Jaume II, Berenguer Sarriera, s'ha conservat en dos manuscrits. I, a més, hi ha una altra traducció diferent, que és una traducció abreujada. Per tant, aquí tenim doncs, dues traduccions i tres manuscrits i una edició de fa uns quants anys, que és la que va fer Miquel Batllori i que es va publicar als nostres clàssics l'any 47. Aquest text també ha estat molt utilitzat pels lexicògrafs perquè l'autoritat d'Arnau doncs, ja li dona unes garanties. Actualment, està en procés de publicació i jo crec que sortirà a començaments de l'any que ve, segur que serà un bestseller per Sant Jordi, l'edició crítica del regiment de la traducció catalana del Regiment de Sanitat d'Arnau, signada per mi i que publicaran les publicacions de la Universitat de Barcelona. El tercer text que tinc en compte són la traducció catalana dels aforismes d'Hipòcrates amb el comentari de Galè, que s'ha conservat en dues traduccions diferents de la primera meitat del 14, en dos manuscrits diferents. I bé, no cal que digui tampoc que aquest és un text importantíssim per a la formació dels metges, n'hi ha traduccions franceses, el francès, i n'hi ha molts manuscrits llatins, etc etc. Hi ha una edició de l'any 2000 signada doncs, per mi. Ja veuen que cito els textos que conec. I l'altre és el fragment de l'antidotari del lliri de medicina de Bernat de Gordon, un metge de Montpeller, contemporani d'Arnau de Vilanova, importantíssim. Aquest text se'ns ha conservat només aquest fragment en una miscel·lània datada l'any 1435, però pel que deia explicat abans la Lola Badia, a través de l'anàlisi de l'escripta librària hem pogut determinar que la traducció és de la primera meitat del 14, igual que totes les altres. Aquest text va ser editat per primer cop per Lluís Cifuentes i per mi i està en procés de publicació. Vull dir que està a punt de sortir del forn, però el forn va lent i, en fi, un dia o altre el veurem. Les fonts lexicogràfiques que tinc en compte són les que ja he esmentat abans, el diccionari de l'Alcover Moll, el del Coromines i aquesta pàgina de l'Institut d'Estudis Catalans, que és el vocabulari que va elaborar el general de brigada Lluís Faraudo de Sant Germain i que és en línia a la pàgina de l'IEC dirigit per Germà Colón des de l'any 2007. A banda d'això,
Ara disposem d'una sèrie de repertoris que els nostres editors antics no tenien a l'abast i, per tant, doncs, a l'hora d'identificar algun terme específic, doncs, a ells se'ls complicava molt la vida. Nosaltres ara busquem un llibre i ho trobem de seguida. En aquest sentit, hi ha aquest repertori de medicaments simples que és fonamental, que es va publicar l'any 93. Hi ha també el recull de plantes medicinals de Pius Font i Quer, que es va publicar l'any 61, i se n'han fet reimpressions diverses. Hi ha també un text que és de molt fàcil consulta, que és la traducció castellana del Lliri de Medicina de Bernat de Gordó, de Gordon, que això es va publicar l'any 93 en dos volums, i hi ha un glossari final que també és molt útil, i sobretot, doncs ara comptem amb aquest Diccionario Español de Textos Médicos Antiguos, dirigit per Maria Teresa Herrera i publicat per la Universitat de Salamanca, que està esperant que algú faci l'equivalent català. Bé, amb tot això, per tant, doncs nosaltres podem mirar-nos les edicions antigues d'una altra manera, com he dit abans. Per començar, penso que el que ha de sortir, aviam si... Ah, sí, sí. Els posaré un exemple de com es poden millorar les edicions antigues gràcies, doncs, ja ho veuran vostès de seguida, en aquest cas fa una mica lleig que ho digui, però la Viquipèdia també hi ha tingut a veure. La recepta 99 del llibre de receptes de Missa Joan, el Moliner i Brassès edita això: Saturió absesraels i ablus colants. Clar, amb això, quan ens vam trobar nosaltres amb aquesta frase amb el Lluís, ens dèiem, bé, això què vol dir? Perquè, clar, com poden comprendre vostès, no ho enteníem. El manuscrit diu exactament això i, per tant, clar, comences a pensar que la desaglutinació potser no és la més correcta, però, clar, llavors, com és que Moliner i Brassès es va equivocar llegint una A per una O? Potser no va entendre el text, potser tenia prevencions morals que no li permetien veure bé el significat de la cosa, perquè el que està clar que s'ha de transcriure és que es tracta d'agafar el saturió aquest amb les seves arrels i amb los colons, perquè el saturió és una espècie de... ara se me n'ha anat com es diu en aquesta? D'orquídia, ara. Una espècie d'orquídia que, com poden veure vostès, queda claríssim el que volia dir. Bé, a banda d'això, l'esquema del que els explicaré és el següent. Primer, el primer apartat, alguns errors i algun encert dels lexicògrafs, i després en un segon apartat veurem les exclusions i els errors de definició que hi ha als diccionaris, i en aquest sentit podem parlar de lexemes que no hi figuren i que hi haurien de ser, lexemes que hi són introduïts com a neologismes i que no són neologismes, lexemes que tenen un significat incomplet o neologismes que tenen un significat incomplet. Bé, començarem amb un exemple del Regiment de Sanitat de l'Arnau de Vilanova. Aquí tenim un error de definició dels diccionaris, perquè la veritat és que els lexicògrafs han actuat correctament, han fet el que han pogut amb els coneixements que tenien en el seu moment. El capítol 10, el manuscrit de Madrid de la traducció de Berenguer Sarriera, diu que parla de préssecs e d'emprèssecs. És evident, per la conjunció, que es tracta de dues fruites diferents. Així ho va entendre el copista de l'altre manuscrit, que ens ha conservat la traducció de Sarriera, que, com veuen vostès aquí, especifica que els emprèssecs són albercocs. Bé, nosaltres, si ens creiem la font aquesta, per tant, queda clar que préssec és un albercoc. En canvi, el diccionari del Cuber Moll, a la veu en préssec, ja veuen vostès que diu que és un alberge, o sigui, una varietat de préssec primerenc.
El diccionari del Coromines cita a la subveu préssec, cita aquest exemple, nega la validesa de la interpretació etimològica que en fa el diccionari de l'Alcover Moll i diu que el prefix és una variant de l'article àrab al i diu també que evidentment l'emprèssec és un préssec. Ara sabem, gràcies a la feina que va fer Eduard Feliu va editar una de les traduccions hebrees del Regiment de Sanitat d'Arnau i diu que l'emprèssec era l'albercoc i ho documenta amb textos hebreus. Per tant, queda clar que aquesta doncs, és una veu del diccionari que s'hauria de corregir. El faraude de Sant Germain aquí va ser prudent i com que no ho devia veure clar, la veu en préssec no la incorpora al seu vocabulari. Un altre exemple del Regiment de Sanitat que demostra que moltes vegades els lexicògrafs han actuat de manera prudent. L'exemple és la violària, que és un fitònim que apareix esmentat a la recepta cinquena del capítol 18 i que, com veuen vostès, el diccionari de l'Alcover Moll doncs, diu que el que hauria dit jo també, no? Doncs una herba medicinal de significat insegur, això no compromet a res i ja està. No? El fraude fa una operació semblant, ja ho veuen vostès amb l'interrogant. Aquesta planta, si està recollida en el repertori de simples de Daems, que els he comentat abans, i diu que és una espècie de la família de les violàcies, per tant, ara doncs, ja sabem exactament de què es tracta. Un altre exemple. Un error. Podria ser un error dels lexicògrafs perquè entra en un lexema que podria ser un error de còpia o podria ser una variant d'una forma existent. Això, doncs, si en trobem més exemples, doncs, ho podrem documentar. De moment, el cas de l'arterissa, que és, com es pot deduir, una variant d'hortalissa, només apareix a la versió breu de la traducció del regiment d'Arnau i cal dir que Sarriera, en els dos manuscrits que ens han transmès la traducció de Sarriera, diuen hortalisses. Per tant, bé, el diccionari l'Alcover Moll ho cita com ho dona com a una forma vàlida, sinònim d'hortalissa, i cita només aquest exemple. Per tant, aquest seria un cas que bé, potser s'hauria de rectificar perquè no seria estrany doncs, que el copista s'hagués equivocat. Un altre exemple extret del llibre de receptes de Missa Joan. És un error de l'editor que aglutina incorrectament un mot i que el seu error passa als diccionaris amb un invent d'un fitònim que jo trobo excepcional. El manuscrit diu això, bé, les comes les hem posades nosaltres, però el manuscrit diu ala liri blanc i bé, vull dir, el manuscrit ha de dir això. Moliner i Brasés edita ala liri blanc que és el que diu el manuscrit i com que no entén que és l'ala liri, doncs l'ala ja sabem que és una planta medicinal també. Per tant, doncs, ell s'inventa el fitònom aquest de l'ala liri, que no em diran vostès que no és graciós, i que el fraude de Sant Germain diu que això correspon al nom de la viola. La definició ignoro d'on l'ha tret perquè l'únic exemple que posa és aquest. Bé, un altre exemple és un error de l'editor que no corregeix una errada òbvia del manuscrit i que passa també als diccionaris. Aquest també és de, en fi, és d'alçada. La recepta 113, el manuscrit diu
que si una dona ha perdut la llet quan està donant de mamar, per recuperar-la ha de beure pristal molt essernut a pa aigua tèbia i amb caldo. A veure, és evident que el cristal aquest és un error de còpia que cal corregir i que això ha de dir cristal. És el que diu una altra de les receptes del mateix Missa Joan, diu cristal, i si consultem doncs, els lapidaris, també quan parlen del cristall, diuen que una de les propietats que tenen és fer que torni a brollar la llet materna com si fos una font. Bé, això no ho diuen, però en fi, la idea és aquesta. Moliner i Brasés va introduir, ho va editar així, i la veu aquesta doncs, ha anat a parar, la veu aquesta ha anat a parar al diccionari. Aquí és on no ha anat a parar, aquí Faraudo actua amb molta prudència i he copiat aquí la veu cristall que no recull això. En canvi, el diccionari de... Veuen, aquí vaig buscar pristall i pristall no hi és. Per tant, aquest senyor ha tingut senderi. En canvi, l'Alcover Moll entren pristall, ja veuen que la cosa no anava bé i posen aquesta observació al costat. Un altre exemple, un altre error de l'editor que no interpreta bé el manuscrit i que passa als diccionaris. El manuscrit diu que pren una mealada de safrà. Una mealada és una mallada per valor de mig diner. El Moliner i Brasés això no ho entén i posa una alada. I, esclar, quan llegeixes l'edició del Moliner i Brasés, almenys a mi el que se'm va acudir pensar és que potser l'alada aquesta volia dir un polsim, perquè si no entenia què volia dir. No? I fixin-se que aquí doncs, Faraudo entra la paraula, però com que tampoc no ho entén, no la defineix ni diu res, i... aquí han actuat amb prudència tots dos, el diccionari de l'Alcover Moll no entra l'excepció aquesta de polsim, perquè clar, no existeix. Un altre exemple. El manuscrit diu que s'ha d'utilitzar una onça de suc de proenga. La forma proenga és una forma documentada, en castellà en diuen flor de muerto, jazminico, alcandoria, etc. Però el Moliner i Brasés no ho va llegir bé i va posar pressiga, surc de pressiga. I la cosa graciosa és que al diccionari apareix aquesta veu i fan la hipòtesi que potser es tracta del préssec. El Faraudo ja li treu l'interrogant i per tant, doncs aquí, bé, el Faraudo no, vull dir la versió electrònica que han fet de les fitxes del Faraudo. Un altre exemple. El manuscrit diu que s'ha d'utilitzar la quantitat de mig taram i més avall diu la quantitat de mig terràs, que és la forma correcta, perquè un terràs és una gerreta de boca ampla i per tant és la mida del que s'ha d'agafar. No? Per tant, cal corregir la primera vegada que surt taram i posar terràs a totes dues, cosa que Faraudo, Moliner i Brasés no fa i això obliga a introduir doncs, la veu aquesta que no existeix. Bé, passem a l'altre apartat, que són alguns errors de definició o exclusions de termes que no figuren que hi ha als diccionaris. Evidentment, els lexicògrafs doncs, no han pogut tenir en compte aquests termes perquè els textos doncs, no havien estat editats i no els coneixien. No? Per tant, doncs, ells no són responsables de res. Un exemple. A la traducció del Lliri de Medicina hi ha
un ingredient que és el lot de sapiència, que tradueix el llatí luto sapientiae, que ha estat traduït d'aquesta manera i ja està. No? En canvi, la traducció castellana, hi ha una glossa que ens explica perfectament com es feia el lot de sapiència aquest. Per tant, aquesta doncs, seria una forma que es podria introduir al diccionari amb la definició pertinent. Un altre exemple extret dels aforismes d'Hipòcrates, una paraula doncs, que els diccionaris no recullen, n'hi ha més, em poso poquetes. La paraula causon, que és una febre endèmica alta i ardent, és una paraula que, o sigui, és un concepte que ara, com que ja hem llegit més textos mèdics que abans, doncs coneixem perfectament, perquè tradueix la forma llatina, el traductor francès dels aforismes adapta igual també que en català la forma llatina. El terme causonsos apareix a la traducció catalana del Dragmaticum Philosophiae de Guillem de Conxes, i el diccionari que els esmentava abans de la Maria Teresa Herrera doncs, també recull la forma aquesta. Per tant, doncs, quan es construeixi aquest diccionari de terminologia mèdica en català, s'hi haurà d'afegir això. Un altre exemple, i ja vaig acabant. Neologismes que consten als diccionaris com a... veus que consten com a neologismes i que no ho són. Per exemple, la paraula dismia, que es tracta de la disnea, una malaltia de la vellesa l'apartat 3 del llibre 3 dels aforismes d'Hipòcrates, que és doncs, la dificultat per respirar. Aquest terme està definit perfectament amb Bernat de Gordon, però, i en el diccionari doncs, de la Maria Teresa Herrera, però els nostres diccionaris diuen que és un neologisme, cosa doncs, que queda clar que no és. Un altre exemple. Un lexema que apareix recollit als diccionaris però amb un significat incomplet. Doncs aquí hi ha el lema terme i totes les variables, que és un mot d'ús molt habitual en la medicina medieval, que tradueix el llatí crisis i que significa el punt culminant de la malaltia. A partir d'aquest moment el malalt es decanta o bé per la guarició o bé per la mort. Aquest és un terme que... el diccionari de la Maria Teresa Herrera recull i que no és recollida en cap de les excepcions que defineixen el lema aquest en els nostres diccionaris. No he capturat cap pantalla per veure-ho perquè seria molt llarg, però ja em faran confiança i es creuran això que els dic. I per acabar... Un exemple que ho barreja tot. Els diccionaris consideren termes com a neologismes i li donen un significat incomplet. I no són ni una cosa ni l'altra. Aquesta és una paraula que trobo que té molta gràcia. És el terme farmàcia, utilitzat en els aforismes d'Hipòcrates, però amb un sentit molt concret i vol dir un medicament, vol dir un purgant, no? Queda clar en aquest exemple que tenen vostès aquí. Si el mal és sobre el diafragma, significa que necessita de farmàcia per la part superior del cos, i si el dolor és per sota, doncs la farmàcia s'ha d'administrar per la part inferior. Hi ha un altre exemple on queda claríssim això, i cal dir doncs que aquest és un terme d'ús molt habitual en els receptaris i això queda confirmat en el diccionari de la Maria Teresa Herrera, on queda clar que la farmàcia és medicina laxativa. En canvi, si vostès doncs, consulten el que em diu el diccionari de l'Alcover Moll, doncs queda clar que hi ha les tres excepcions que nosaltres ja coneixem sobre el terme farmàcia, però no pas aquesta que els acabo d'esmentar.
a Faraudo no surt tampoc, i el diccionari etimològic de Coromines dona com a primera documentació del mot el diccionari de Pere Labèrnia del 1839, i acabem de demostrar que n'hi ha bastantes de més antigues. I això és tot. Moltes gràcies i ja he acabat. Gràcies per aquesta interessant intervenció que ens deixa molts dubtes sobre els diccionaris, no? Sobre si ens podem fiar del que anem consultant els diccionaris existents. Els deures que ens has posat, deixem-nos estar. Fer un nou diccionari sí, d'aquesta sí. Terminologia, això, doncs bé, si hi ha voluntaris, s'agrairan, oi? Faran falta mans, moltes mans, que ara mateix no tenim. Passem a la següent intervenció, que ens l'oferirà Raimon Sebastià, sobre el lèxic tècnic a la traducció catalana de l'Opus Agricultura de Pal·ladi, una aproximació als llibres de gramàtica i medicina que el traductor cita el seu pròleg com a font terminològica, tal com ens explicarà. Raimon Sebastián és llatinista, està format en filologia llatina, és doctor per la Universitat de Barcelona i ha treballat sobre la traducció llatino-catalana de Ferrer Sayol, el paràstre famós de Bernat Metge, d'aquesta obra d'aquest clàssic llatí, feta a final del segle XIV, com ens explicarà. Unes obres d'agricultura que també tenen el seu interès, és un gènere que té una difusió important, poc i mal estudiat en el context català. Raimon està preparant ara una edició crítica, correcta, nova, d'aquesta traducció, i mentrestant doncs, també fa altres coses, com l'edició del clàssic llatí i la traducció del català actual, que està en curs a la prestigiosa col·lecció Bernat Metge. Li cedeixo la paraula doncs, perquè ens expliqui les troballes que ha fet sobre aquestes fonts terminològiques emprades per Ferrer Sayol a l'hora de traduir. Bé, moltes gràcies per les teves paraules, Lluís, i també gràcies a l'organització de la jornada. L'any 1385, Ferrer Sayol, protonotari de la reina Leonor de Sicília, traduïa el tractat d'agricultura més famós de l'antiguitat, que era aquest Opus Agricultura de Pal·ladi, que ens comentava en Lluís. Aquesta obra precisament consta de 13 llibres. El primer és anomenat per la tradició manuscrita com a Generale Praeceptum, que desenvolupa una sèrie de continguts de temàtica no estrictament agrícola i de difícil cabuda als altres llibres, ja que parla de la ubicació de la finca, del com i amb què s'ha de construir, dels espais al voltant de la finca, la cria d'aus, els horts, la prevenció de plagues i fenòmens atmosfèrics adversos, entre altres aspectes. Els llibres restants, que van del segon al tretzè, segueixen el calendari agrícola. Cada llibre correspon a un mes de l'any i Pal·ladi especifica les tasques agronòmiques que s'han de realitzar. L'extensió depèn del mes i de les feines que cal fer al camp. De la traducció al català, de Ferrer Sayol no conservarem el manuscrit autògraf i el que ens ha arribat són dos testimonis posteriors. Un és en català, de final segle XV, de la Biblioteca Municipal Serrano Morales de València, i l'altre és en castellà, de la Biblioteca Nacional d'Espanya del segle XV. El manuscrit castellà és el més ben conservat, mentre que el valencià apreciem la rapidesa amb què devia ser copiat, ja que l'escrivà elimina passatges que considera superflus amb criteris arbitraris. No obstant això, amb l'ajuda de la versió catalana podem resoldre també mancances de la versió castellana. Per tant, la lectura d'ambdós manuscrits ens és de gran utilitat, ja que podem comprendre millor com devia ser la versió original de Ferrer Sayol. Per aquesta comunicació emprarem les dues versions i també tindrem com a referència el text llatí canònic de l'Opus Agricultura.
Abans de parlar pròpiament de la traducció de Ferrer Sayol, és necessari fer esment del pròleg que es conserva en ambdues versions, ja que el proemi ens permet comprendre millor la intenció de Sayol a l'hora de traduir. Sabem que els pròlegs de les traduccions en llengües vernacles tenen una sèrie de llocs comuns procedents dels models d'escriptura llatins en els quals es poden distingir diverses parts. Solen constar d'una captatio benevolentia, que normalment apareix al final de l'exordi. En segon lloc, el traductor ens explica l'ofici de traslladar d'una llengua a una altra i fins i tot, a través de cites, se'ns descriu com traduïen els autors de l'antiguitat. A continuació, s'hi aporta la raó per la qual es du a terme la traducció i dins d'aquest últim apartat s'inclou la dedicatòria, és a dir, a qui va dirigida, tot elogiant la figura del personatge. Al final del proemi, de la traducció, trobem, en aquest cas, com no podia ser d'una altra manera, una supplicatio on Sayol demana la benevolència del públic lector. Abans, però, reforça la necessitat de traduir de nou aquest opus Agricultura, tot justificant-se a través de la circulació de traduccions força matusseres i poc cuidades d'aquesta obra en llengua vernacla. Tot seguit d'aquest text demana el perdó, una suplicatio als lectors per les seves mancances com a traductor, tal com succeïa evidentment als pròlegs de traduccions medievals. Cal destacar, aquí ho tenen, que Sayol també anota les mancances lèxiques que han intentat estar suplertes pels llibres de gramàtica i medicina i l'afany per una traducció òptima. Tot i així, es troba que no ha pogut traduir alguns mots de manera adequada, per la qual cosa demana al lector que corregeixi i adequi les errades que trobarà, ja que d'aquesta manera l'obra podrà ser millorada. Tot i que som davant d'un lloc comú, cal recalcar que al llarg de l'obra Sayol troba problemes lèxics que intenta resoldre a partir de diferents manuals de traductologia i no sempre amb el mateix encert. Per tant, volem conèixer quins manuals emprava i valorar d'aquesta manera la traducció de Sayol. Tal com afirma el pròleg, Ferrer Sayol empra llibres de gramàtica i de medicina per a la traducció. Hem de tenir en compte que durant l'edat mitjana es consoliden els llibres anomenats glosses o sinònimes a partir de l'interès de gramàtics per compilar un lèxic poc comú pel seu caràcter estranger, pel seu desús o bé per ser especialitzat les fonts les fonts utilitzades per aquestes glosses són múltiples. La intenció d'aquests glossaris, evidentment, és explicar determinats mots amb l'ús de sinònims o bé amb una breu explicació. A continuació observarem com a la traducció reflecteix de manera clara i específica la utilització d'aquestes fonts bibliogràfiques. Els següents exemples que analitzem són mots que reconeix no haver trobat en cap llibre de sinònimes, ja que els devien estar trobant malmesos en el manuscrit llatí emprat per a la traducció. Observem com l'expressió que utilitza és, que la poden veure aquí, és no n'he trobat a la versió catalana o no n'he fallado a la castellana. El primer cas que veiem és a l'hora de traduir el terme sàlix en què llegeix l'axis. Pel context, el traductor ens descriu que és una herba que neix a l'aigua, tot i que s'equivoca en parlar d'una planta i hauria de parlar d'un arbre, sí que té raó en el fet que és de riu. Cal destacar que els altres casos en què es troba el mot salze es tradueixen sense cap mena de dificultat. El següent cas és la resina de pi, en què el terme llatí es deuria trobar malmès, ja que de pini frugifere gumen queda traslladat amb un frugengrumen. I per tant, escriu que aquest vocablo de frugengrumen no n'he podido fallar. Als següents passatges tornem a observar que els vocables llatins es deurien trobar en un estat no gaire òptim de conservació, ja que ni el safrà ni la mesura escrúpol, que equivale a 3,3 grams, ni la regalèsia són escrits de manera correcta, fet que provoca no poder-los traduir adequadament. És interessant observar que en el cas de Gliquirídia no només no ha trobat escrit en cap llibre, sinó que és cert que una resposta que en el context de l'elaboració i la conservació del vi és prou reeixida amb Madres de Vino. Seguidament analitzem dos termes botànics que no tradueix adequadament i cita les fonts emprades, que són les sinònimes i altres llibres, sense especificar-ne ni el títol ni autors. El primer cas és el fruiter pistàquia, el fastuguer, terme desconegut pel protonotari.
És un fruiter que per les seves característiques és comú a les zones de secada, a la Corona d'Aragó i també del sud de la península, però és gràcies a l'ús d'altres fonts, en aquest cas traduccions coetànies, que pot traduir adequadament el terme. El següent exemple és el vocable inula, que es deuria trobar escrit de manera errònia al manuscrit llatí, ja que l'anomena virmula, i això l'impossibilita trobar quina planta és. Cal destacar que diu que no ha trobat aquest mot en les sinònimes ni en altres llibres. Una vegada analitzats aquests testimonis, hem pogut comprovar que empra diverses fonts per completar la traducció, però que en cap cas les podem identificar, ja que són termes que estan malmesos i que no es poden localitzar ni en llibres de gramàtica ni en els de medicina. No obstant això, per tal de poder localitzar les fonts que hem de tenir en compte, hem de tenir en compte precisament les obres lexicogràfiques més importants de l'època. A més, de manera explícita, trobem que Sayol utilitza dues obres que es consideren com a primers diccionaris hereus d'aquests glossàries, que és el primer del segle XI, que és el Vocabularium del Grammatic Papias, i el segon és del segle XIII, el Catholicon de Johannes Balbus. En ambdós casos apareix l'obra citada a la traducció de Sayol, per la qual cosa ens ha estat més fàcil, evidentment, identificar-la. En quant als de medicina, no apareixen citades les obres a la traducció Sayol, però ha estat gràcies a les indicacions del professor Cifuentes que hem pogut comprovar que n'hi ha dues que corresponen a aquests tipus de llibres. El primer és el De Medicamenti Simplicibus d'Ibn Bafid, l'obra original fou en àrab, datada del segle XI i que es traduïa al llatí, llengua en la qual ens ha perdurat, i la segona és la Clavis Sanationis de Simó de Gènova, escrita a final del segle XIII. Les fonts per elaborar aquesta obra són tant llatines com àrabs i les entrades estan disposades en ordre alfabètic, acompanyades moltes vegades de les fonts. Molts dels passatges en què el protonotari cita que ha emprat el sinònima són per causa de desconeixements d'un fitònim o d'un altre vocable tècnic. Són força els casos en què hem pogut trobar paral·lelismes amb l'obra de Papias com a font lexicogràfica de Sayol. En el primer exemple trobem com Sayol cita explícitament la font utilitzada de Papias, en aquest cas per això només a la versió castellana, desconeix el mot Murteus i per tant fa ús del glossari per tal de trobar resposta. Per al següent exemple, Tuber, entès com a zeroler en l'obra paladiana, només li apareix al vocabularium com a bolet, per la qual cosa li és difícil fer una traducció correcta a Sayol. Ens defineix el terme tal com si es tractés d'un bolet, tot i ser conscient que som davant d'un arbre. Per al terme següent, el làrex, empra també a Papias, ja que desconeix aquest fitònim. Cal destacar que el làrex és de les zones muntanyoses del centre d'Europa i que no es troba en els paratges de la Corona d'Aragó, fet que provoca aquest desconeixement per part del traductor, tot i que el resol amb encert. Un dels àmbits que li resulta difícil traduir és el de les equivalències mètriques. Observem com la majoria d'aquests termes es troben al vocabularium de Papias i coincideixen amb la definició que en fa el protonotari. El terme sesterç el tradueix per l'equivalent a dues lliures, el congius per 6 sesterç i la metreta per 10 sesterç. D'aquest últim exemple cal destacar que desconeix la mesura coènica que ens apareix força malmesa tant a la versió catalana com a la castellana, fet que ens fa pensar que en el manuscrit llatí es deuria trobar en un mal estat de conservació, ja que la catalana apareix com a coemquas i a la castellana com a coemtes. En el cas de la utilització del catolicon, només trobem un exemple en el qual se'ns descriu quin és el valor del modius i és de manera explícita, ja que Sayol no el devia conèixer. Observem com en aquest cas escriu la font que empra, en la castellana es veu clarament i en la catalana doncs, no tant. L'última obra identificada és la Clavis Sanationis de Simó de Gènova. Observem els dos primers exemples en què és que m'he passat de Simó de Gènova a hi havia de passar aquí en el amb el d'Ibn Bafid, perdó. En aquest cas el que serà el darrer serà precisament el de Simó de Gènova. En aquest cas veiem dos exemples d'aquest medicamenti simplicibus. Un és la tàpsia, que si jo el tradueix per càpsia, el fet que confongui la T per la C causa un error irreparable, tot i la descripció que fa de fer-la per la seva tija, continua causant aquesta confusió. L'aparició d'aquest mot en el
En el text ve lligada a les plantes que són perjudicials per a l'apicultura. S'ha de destacar que la tàpsia galgànica és altament tòxica en ser ingerida, mentre que la càssia lignea, que és canyella, utilitzada a la cuina, i per tant la confusió de la qual pot ser mortal. A continuació veiem com la falguera també segueix la traducció d'Ibenbafí, tot i que en un ordre invers, ja que primer explica on és i després fa la descripció. Finalment, dins d'aquest llibre de Medicamentis Implicibus, ens descriu les propietats medicinals de l'ènola, cosa que no acostuma a fer. És interessant observar, en aquest cas, les propietats curatives contra dolors gàstrics i problemes respiratoris que comparteixen amb aquest de Medicamentis Implicibus. Ara sí, ara ja passem amb la Clauis Sanationis, de Simó de Gènova. Observem els dos primers exemples, ara, que és el Querefolium i el Petrocelinum, que vèiem abans, que coincideixen amb la definició que du a terme Simó. En el següent cas, el Petrocelinum, és interessant observar com Saiol explicita que la definició ha estat extreta d'un llibre mèdic, sense citar-ne l'autoria. A continuació, trobem el Gidi, anomenat pebreta en català, i que intenta identificar amb el comí d'Etiòpia. Com podem entreveure, el ginc seria una mala lectura o un possible derivat de gidi, ja que en llatí té les seves variants amb git, giti o gidi. També s'aprecia el sinònim entre comino d'Etiòpia, comino o niella. El segon seria una mala lectura de nigela, el diminutiu de níger, tal com apareix a Simó de Gènova. Per tant, amb dos farien referència al color negre del fruit. En el cas del comí d'Etiòpia, observem que és una mala identificació, tal com cita a Simó de Gènova. Més endavant tenim el Ioschiamos, que tradueix amb encert com a herba de Santa Maria, i transcriu el nom llatí amb algunes variacions gràfiques i amb una descripció molt detallada, tot seguint la Clauis Sanationis. A més, dona també el nom de Beleño, que s'anomena així a Aragó, en els dos manuscrits, la qual cosa ens dona a entendre que el traductor Saiol té un ampli coneixement de fitònims de l'àrea geogràfica de la Corona d'Aragó. La font següent és el terme sedum, que segons Saiol, proper dels apotecaris, ens destaca que ell no el coneix, la qual cosa ens l'il·lustra amb una descripció extreta de la Clauis Sanationis. Apareixen els mots senexium o senerium, que seria una variant del mateix mot sedum, però que derivaria de la forma llatina senecio. No obstant això, Saiol la relaciona erròniament amb el Nicus benedictus, és a dir, amb el cardo benedicto o terrestre. La planta següent és la sinfoniaca, del gènere de Ioschiamos. Després d'enumerar diferents sinònims del mateix mot, com poden observar, ens especifica que és de la mateixa família que l'Ioschiamos i ens torna a explicar aquesta planta amb les seves característiques. Així doncs, l'estudi de les fonts lexicogràfiques que emprà Saiol és cabdal per comprendre la versió i conèixer els mecanismes de la traducció de l'època. Hem de tenir en compte que en certs passatges trasllada lectures errònies, no per desconeixement, sinó per trobar-se en mal estat de conservació el manuscrit llatí que emprà. Per tant, no som davant de les mancances d'un traductor, sinó de les mancances d'un text en alguns aspectes deficients. En quant als llibres de gramàtica i de medicina, els hem pogut identificar, Saiol empra el vocabularium de Pàpies i el Catholicon de Ioannes Balbus, que ajuden a completar la traducció d'aquells termes científics desconeguts tant de l'àmbit botànic com d'equivalències mètriques. Els manuals de medicina, la Clauis Sanationis i el de Medicamentis Implicibus, ajuden a completar certs fitònims que li són desconeguts. Hem de destacar que moltes vegades el fitònim va acompanyat d'una descripció extreta d'aquests llibres. Així que constatem que les paraules del pròleg són encertades a l'hora d'expressar que tindrà en compte manuals de l'època i que una bona part de la dificultat del text llatí rau en el vocabulari científic. En conclusió, la competència com a traductor tanmateix és considerable, ja que el fet de traslladar un text llatí comporta dificultats. Cal anotar per aquells termes que desconeix, utilitza les fonts escrites que té a l'abast, els llibres de gramàtica i de medicina. És gràcies a aquestes dificultats del lèxic científic que podem reconèixer les obres necessàries per dur a terme la traducció. D'aquesta manera, per tant, podem entendre una mica millor què representa traduir a final del segle XIV una obra llatina com la Pus Agricultura. Moltes gràcies.
gràcies per aquesta intervenció que ens il·lustra sobre aquestes expressions del pròleg de Ferrer Saliol, que s'havia pensat doncs, que eren pura retòrica i veiem que no. La següent intervenció anirà a càrrec del professor Lluís Gimeno Batí sobre el manuscrit de Manescalia, veterinària de Valls, per tant, de la Societat Castellonenca de Cultura de Castelló de la Plana. El professor Lluís Gimeno és exprofessor sènior i que duri molts anys, oi? I que sigui profitós la recerca que vagi fent encara de la Universitat Jaume I de Castelló de la Plana. És lingüista, ha treballat en l'anàlisi lingüística de molts textos, de textos de diferent temàtica, i fa uns anys doncs, Servidor va tenir coneixement que tenia entre mans aquesta parleta doncs, que ens interessa molt especialment al grup de recerca ciència.cat. Des d'aleshores doncs, no he parat de donar la tabarra, oi? Es pot dir així, sobre doncs, mirada d'estudiar, de treure el profit pertinent i, qui sap, una edició pròximament sobre aquest manuscrit de Manescalia. Ens n'oferirà una presentació general i una anàlisi lingüística preliminar d'aquest text inèdit, no? Totalment inèdit fins ara. Per tant, doncs li cedeixo la paraula perquè ens en digui coses. Bé, bon dia. Moltes gràcies, en primer lloc, a la Societat Catalana de Terminologia, que han pensat en mi per fer aquesta conferència, comunicació, i sobretot a través dels doctors Cifuentes i Sánchez. Em trobo aquí una mica estrany perquè no és el meu camp, aquest de les manuscrits i la terminologia, però sí que m'interessen, o m'interessa sobretot aquesta qüestió, el camp del lèxic, perquè una de les meves tasques de sempre és dialectologia i història de la llengua i per tant al final tot conflueix, no ens enganyem, perquè el que estudia un text medieval tard o d'hora ha d'anar a revisar els parlars actuals i si pot ser els antics també, és a dir, tot va barrejat. De tota manera, com diu el doctor Cifuentes, és veritat que he intentat, estic intentant i espero que algun dia ho fem entre tots dos, com acabem de veure, la edició del petit manuscrit que ara presentarem. A veure. Ho veurem en PDF, no? Millor. Aquí tenim... Carai, això on va? Aquí tenim el descobridor del manuscrit a les terres de Morella, el capellà mossèn Manuel Betí Bonfill, nascut a Sant Mateu i mort a la mateixa localitat en 1926. El manuscrit, després de la mort del capellà de mossèn Betí, va passar a la Societat Castellonenca de Cultura i allà està dormint el son dels morts o dels plàcids durant molt de temps fins que un dia, no sé com, no recordo ara com, va despertar i va caure a les meves mans i se me va encarregar de fer-ne una edició que costa molt perquè tots tenim moltes feines i en fi, bueno. Després de la mort de mossèn Betí l'any 26 va passar a mans de Ricard Carreras, que va ser el primer director del boletín de la Societat Castellonenca de Cultura, que
aquest senyor va morir l'any 29 i finalment el manuscrit ja va quedar a l'arxiu de la societat. Avançant alguna data del contingut, es pot afirmar que fou copiat a mitjan segle XIV, i això és una dada que em va fer, que em va passar Cifuentes, perquè la meva idea, des del punt de vista lingüístic, tot i que només he analitzat els tres primers fulls, era més aviat de la segona meitat del segle XIV. Bueno, té les cobertes de pergamí, la lletra de tipus gòtic cursiu, una lletra molt usada durant els segles baix medievals, a les nostres terres, i conté 29 folis numerats posteriorment per Ricard Carreras. En la redacció del manuscrit hi van intervenir diversos tabellions o copistes. No sé si són quatre o fins i tot cinc mans, i amb algunes provatures, són els que apareixen allà. Ara jo faria un petit tast lingüístic que, com he dit, l'he tret dels folis u recto a tres verso, amb la qual cosa molt probablement podrem assegurar-ne els principals trets lingüístics. Així tenim, que se m'havia passat, una fotocòpia del foli 3 verso. Està prou ben conservat, malgrat els anys i panys i la història que ha passat, però en fi, un petit tal lingüístic és el que farem. Anem primer a l'adscripció diatòpica. La primera cosa que podem dir és que si fou trobat a Morella, probablement la varietat diatòpica en què fou redactat siga en principi el català occidental. I d'aquesta manera és evident que això ens ho mostra el vocalisme àton. Totes les vocals A i E en posició àtona, pretònica, postònica i final, no canvien perfectament. Per exemple, diu anap, aquella, posició inicial, gargamella, posició pretònica, estopa, amb una E. Hem de pensar també que des del punt de vista diatòpic les terres de Morella i també de l'Alt Maestrat, com la Plana, no passem, diríem, no articulem aquestes les paraules que comencen per als aplecs es, em, eix, amb una A, com fa el valencià general. Per exemple, el valencià general diria estopa. I en canvi, en aquestes terres, encara avui, aquesta E es conserva així. Després, la diàtona també és palla, posició inicial, refredada, posició pretònica, i volguessen, final. És a dir, des del punt de vista vocàlic àton, és clar que el manuscrit, la llengua del manuscrit, pertany al català occidental en principi, sense entrar en, ara entrarem després, en disquisicions una mica més complicades. La oatona igual, ortigues, posició inicial, color, posició pretònica i polsos. De tota manera, dins del bloc occidental de l'idioma, encara podem afinar una mica més i nosaltres gosem apuntar unes quantes dades que ajuden a situar el fragment en la varietat diatòpica valenciana i en algun cas tortosina meridional. No sé si a vostès els sona aquesta nova classificació que va portar en el seu dia alguna polèmica sobre la nomenclatura de la varietat diatòpica entre del català meridional i valencià septentrional. Sí. Jo mateix, en fi, vaig pensar que, la meva tesi de doctorat, penso que vaig demostrar que efectivament
no només des del punt de vista de les relacions històriques, culturals, sinó també lingüístiques, podem parlar d'un tortosí septentrional que s'escriuria a la última o les dues últimes comarques catalanes i a les una, dos o tres, diríem, valencianes septentrionals, que els dic tortosí meridional. Per tant, el manuscrit comprèn la varietat diatòpica valenciana i podríem dir tortosí meridional, sense entrar en cap polèmica. Per exemple, si tenim espalda i espallada, ja sabem que és el resultat fonètic antic, conservat actualment en balear, valencià i tortosí, provenent de la combinació L amb les dentals sonora i sorda d'EOT, que prové del llatí spatulam, etc. Bé, també hi ha un altre aplec que dona la palatalització, ja ho sabem, baile, balle, i segons Coromines, en el segle XIII o XIV, es va anivellar un lloc, en una zona de l'idioma, sobretot l'oriental, es va palatalitzar totes, també aquestes, i en la zona valenciana-balear es va, diríem, passar a la despalatalització. Però això és una qüestió. Per tant, aquí tenim un exemple. Empastrat, per exemple, tenim també un altre exemple. En el sentit d'untar de matèria pastosa és pròpiament valencià. I està documentat molt tardanament pels... Bueno, se m'ha oblidat de dir que jo m'he basat en les dades, diríem, documentals, sobretot en el corpus informatitzat valencià de l'Acadèmia Valenciana i el corpus informatitzat del català antic. I he de dir una cosa, no sé si hi haurà algú valencià per aquí, perquè parlaré una mica malament del Cibal, perquè és una llàstima que el corpus informatitzat valencià només tracta textos valencians. I això és una llàstima perquè no ens dona dades sobre que probablement millorarien el corpus informatitzat del catàleg. I a més a més ho he dit una cosa, perquè almenys un dels que van intervenir en el corpus informatitzat del català antic és valencià i ha actuat també en el corpus de l'acadèmia. Però bueno, això deixem-ho córrer. Per tant, bueno, volia dir, bàsicament són aquests corpus que m'han servit a mi per a documentar totes aquestes qüestions, per fer-me arribar algun tipus de conclusió, que no és evidentment, ja sabem que quan parlem de llengua antiga, quan parlem de lèxic, ja ho hem vist, no podem donar res per acabat, ni molt menys, és evident. Després tenim també el terme redona. La documentació que aporta el Cibal és dels segles XIII al XV i és tota valenciana. El SICA, és a dir, el corpus informatitzat del català antic, l'enregistra també majoritàriament a la varietat diatòpica occidental i valenciana dels segles XIII-XV. Més coses que ens fan concloure sobre l'adscripció diatòpica seria, anem a veure si ho podem explicar bé, la confusió entre l'etapa africada i el veolar entre aquestes paraules i algunes altres més, aquells que van grafiades amb una C trencada que normalment provenen del grup llatí TI d'I, no? I que en català antic es pronunciaven com una africada, C. Per tant, no hi havia confusió quan escrivien açò o onça o terç o fassa, pronunciaven en onça, terç, fatxa, hi havia un error, per això sempre posaven la C trencada. Aquest estat de coses va començar ja a desaparèixer en català oriental, que és la varietat diatòpica que més evolucions ha tingut a través de la història, i es va confondre amb l'alveolar. Però en aquestes zones, en aquesta zona, i fins i tot arribant a la plana de Castelló,
es va mantenir aquesta africada, pronunciació africada, a través del segle XIV i fins i tot en el XV, segons Coromines. Segons Coromines. Per tant, això ens pot ajudar, perquè el manuscrit no hi ha errors aquí. Sempre, quan diu ser trencada, diríem, prové dels grups aquells. Bé, i a més aquesta documentació, aquesta idea que us dic, està corroborada per la documentació del mestre de Montesa. El mestre de Montesa, sabeu vosaltres, o saben vostès, era el mestre de terres del part de Catalunya, meridional de Catalunya i septentrional valencià. Durant el segle XIV hi ha, el mestre de Montesa, hi ha una gran documentació en què apareixen contínuament aquesta ser trencada sense cap confusió. És a dir, això corrobora, no el 100% se suposa, però sí amb un percentatge molt elevat, la teoria o la hipòtesi, millor dit, de Coromines. Una altra qüestió interessant, diríem, són els casos, tres casos que trobem en aquest fragment de final del present indicatiu o de l'imperfet indicatiu. Avui dia tothom sap que la E aquesta d'ell cante, això és lleidatà, però bueno, lleidatà i molt més que lleidatà, té una extensió molt més gran, que arriba fins a la ciutat de Castelló, és la localitat més meridional on, diríem, practiquem, entre cometes, aquesta E. I les terres de Morella i del Maestrat, etcètera, etcètera, bueno, llevat del Baix Maestrat, que va una mica més amb la zona de Tortosa, que diu A, diu aquesta E, per exemple, tenim el Gide, o després diu desinflamave i muntave. Ara no ens entretindrem tampoc en fer l'explicació de tipus històric i lingüístic, perquè la qüestió és aquesta, bueno, i afegiré una cosa que tinc aquí. Aquest resultat E, que predomina en el català nord-occidental i també a les comarques valencianes septentrionals, al final de Millars, és també propi de les comarques tortosines de Terra Alta i Ribera de l'Ebre i les comarques del Matarranya, el Baix Cinca, la Lletera, la Ribagorça i comarques lleidatanes. Tot i així, la norma ortogràfica en aquest cas és A, probablement per la importància que han tingut les ciutats de, com Tortosa i València, que tenen A. Perquè, bueno, i ara he de dir una cosa, aquesta E, el resultat E provenent de l'acabament del sufix at, el llatí no va donar E a tot arreu, sinó que en unes zones occidentals ja havia caigut la D, la T aquesta al final, i conservava l'A, i en unes altres no encara, i per tant aquestes comarques que encara, per exemple, deien cantat, la A travada entre consonants, en aquest cas sí que donava una E, mentre que a les zones en què la T ja havia desaparegut, era A. Bueno, no sé si m'he escampat una mica massa. Després, casos com per exemple Fonoll. Fonoll passa per català oriental? Doncs no. Si mirem l'altre lingüístic del domini català de Beny, de l'Institut, veurem que les localitats, per exemple, des de Móra la Nova fins i tot Castelló, que diem Fenoll i Fonoll, és la forma única, segons l'altre lingüístic del domini català, d'aquest cas de Fenoll a Fonoll. La valenciana és ene, Fenoll, i res més. En canvi, en aquestes terres és Fonoll, provenent de Fonícula. I aquesta dada i la que ve després, Forc, sabeu, la distància que hi ha entre, semblaria típic també del català oriental, mentre els valencians diuen o diem eixem, doncs l'altre lingüístic de la diòcesi de Tortosa, el mapa 143, diríem, desbarata un poc aquesta idea.
efectivament aquestes terres totes diuen Forc i no Eixem. Per tant, també seria una altra dada a afegir a la lingüística, a la idea que el manuscrit va ser copiat en aquesta zona de Morella. No sabem si els tabelions o el tabelió era principalment de Morella, però almenys pel parlar, quatre coses que hem dit, és evident que no podem concloure res de definitiu, però almenys tenim una certa idea. Després anem a la data del manuscrit. La hipòtesi, segons el doctor Cifuentes, copiat a la mitjana del segle XIV, i així ens basem en alguns termes, en algunes, per exemple, els casos de monoftongació provenents de AUA, guarit, garit, gardat, etc. Per exemple, la monoftongació es documenta, entre els segles XIII i el XV, tant al corpus informatitzat valencià, fixeu-vos que en aquest corpus només hi ha textos valencians, com al corpus informatitzat del català antic. Una cosa a destacar és que generalment sol ser al segle XIV que enregistra major nombre d'ocurrències en la varietat diatòpica oriental, el SICA, que no els hi val. Pel que fa a la forma patrimonial onça, llatí unquia, cal dir que el corpus valencià la recull entre els segles XIII, segona meitat, i finals del XV. I el corpus català, diríem-ho així, distingueix la forma entre el bloc oriental i occidental de la següent manera. La primera meitat del segle XIII presenta quatre casos escrits al català oriental i fins al XIV no hi ha noves ocurrències. La primera meitat d'aquest segle n'enregistra 40 d'ocurrències, totes valencianes, però a la segona meitat. Però a la segona meitat canvia d'orientació i recull 15 ocurrències per a la varietat diatòpica oriental. És a dir, que aquí hi ha com una fluctuació. La segona meitat del segle XV enregistra ocurrències tant orientals com occidentals gairebé d'una manera anivellada, i encara en el XVI. Per anar una mica més endavant no cal... Per exemple, anem als gerundis amb D. Sabem que els gerundis antics no acaben amb T, sinó amb D, segons Coromines. No? Per exemple, creixent, fent, que són dos exemples que apareixen aquí en el manuscrit, Tenim per a creixent, sense la T, bueno, perquè això en llatí d'una O, crescendo, aquesta D, perdó, una D, aquesta D desapareix. Després, per influències del participi de present, col·loquen la T i avui dia els gerundis els fem en T per aquesta qüestió. Però en aquesta època no portaven la D. I com dic, per exemple, les formes fent, sense la D, la T, i creixent sense la T apareixen en el manuscrit. Segons els corpus investigats o analitzats o consultats, tres ocurrències de la segona meitat del XIII que corresponen a les vides de sants rossellonesos, per tant català oriental septentrional. Dues ocurrències a la primera meitat del XIV, el llibre dels fets i els diàlegs de Sant Gregori, també català oriental i septentrional. Una ocurrència a la segona meitat del XIV que correspon a l'obra El cànon d'Avicena, també oriental septentrional. I aquest corpus no enregistra cap ocurrència per a fent, amb T. Finalment, les formes plus i pus del segle XIV, en tro, majoria de casos del segle XIV, caparrós,
del segle Caparrós, Caparrós, segles 14 i 15, Treit de Ballesta, primera meitat del 14, a Terres Orientals, Llart, segona meitat del 14, Llong, segles 13 i 15, Sement, segles 13 i 16, i Cru, segles 14 i 15, ens permeten afirmar que la varietat diacrònica del fragment que hem analitzat podem situar-la a la segona meitat del segle XIV amb reserves. Això des del punt de vista lingüístic i mirat d'aquelles maneres una mica apressades o amb poca documentació. Això és el que m'havia jo conclòs des del punt de vista lingüístic. Després, parlant amb el doctor Cifuentes, em va fer veure que a través de la lletra podria datar-se a mitjan del segle XIV. I amb això acabé la meva dissertació o conferència. Doncs passarem a la següent i darrera intervenció sobre l'aportació del gasofilàcium o gasofilàcium, en pronunciació que quan jo estudiava dèiem huacticanista, no sé si encara en diuen, sí? I ja em corregiràs i em renyaràs, si en aquest cas, no? Catalano-latino, de Joan La Cavalleria a la terminologia catalana. Un cèlebre, conegut, utilitzat un diccionari del segle XVII, sobre el qual doncs, ens il·lustrarà en Pere Montalat. En Pere també és llatinista, és llicenciat en filologia llatina, ens coneixem també de fa molts anys, abans de tenir els cabells blancs, em sembla, bastant abans. Va treballar, també treballa des de fa molt de temps a les oficines lexicogràfiques de l'IEC i prepara doncs, una tesi ara sobre aquest diccionari del segle XVII que ens proporcionarà doncs, l'oportunitat de veure doncs, quina continuïtat, quina recepció hi ha en aquesta terminologia tècnica, si és que n'hi ha, des de l'edat mitjana fins a aquesta edat moderna, amb tantes continuïtats, malgrat els tòpics al voltant del Renaixement, al voltant del concepte del Renaixement, hi ha encara en circulació. Li cedeixo la paraula, doncs, perquè ens faci la seva intervenció. Bon dia a tothom i moltes gràcies per convidar-me per poder presentar una part de la meva recerca, que, com ha dit en Lluís, ha de formar part de la meva tesi doctoral. El tema que vull parlar avui és presentar alguns tecnicismes presents en el Gasophylacium Catalano-Latinum de Joan La Cavalleria, de la seva recepció i implantació a la llengua catalana. Per cert, abans de començar, vull fer avinent que Gasophylacium Catalano-Latinum ho podem traduir per tresor, tresor català i llatí. El Gasophylacium és obra de Joan La Cavalleria, que va néixer a Barcelona el 1640, era doctor en dret i va fer d'advocat de professió. En el camp de les lletres, publicà dues obres, el Diccionari Llatí-Castellà de Veus Poètiques, Biblioteca Musarum, i el Gasophylacium ja dit. En un article publicat el 2015 van fer saber que la font principal del Gasophylacium és el diccionari francès-llatí Le Dictionnaire Royal Aumenté del pare jesuïta François-Antoine Pomé, publicat l'any 1671 a Lió. Per ser ben precisos, el Gasophylacium n'és la versió catalana. Esclar, aquesta descoberta ens obliga forçosament a referir-nos a dos contextos històrics i culturals ben diferents. D'una banda, hi ha Catalunya i Espanya en general, on la política d'aïllament que arrenca amb el regnat de Felip II no va afavorir
el conreu de les ciències. D'una altra, hi ha França i Europa en general, on al segle XVII es produí l'anomenada revolució científica, amb un personatge que destaca per sobre de tots els científics de la seva època, que és Descartes. Per cert, molt present a l'obra de Pomer, com ja comentarem. Descartes, que va ser capaç de concebre la unitat de la ciència i li va fornir un mètode universal que és vigent encara avui. El racionalisme cartesià també va influir en la llengua a través d'una nova institució, l'Académie Française, que implanta un model de llengua classicitzant i racionalista, anomenat el bon usage, el bon ús. En aplicació de les mesures previstes pels defensors del bon usage, els diccionaris no podien incloure mots arcaics ni desuets, ni neologismes, ni estrangerismes, ni vocabulari d'arts i oficis, ni vocabulari tècnico-científic, ni tampoc mots de registre baix o malsonant. Però el diccionari del pare Pomer no segueix els criteris imposats pels defensors del bon usage i incorpora una gran quantitat de tecnicismes encunyats al segle XVI i la primera meitat del XVII. Tampoc segueix les consignes dels seus superiors jesuïtes en relació a Descartes. En teoria, la Companyia de Jesús prohibia l'ensenyança de les seves obres, però a la pràctica, molts jesuïtes varen adoptar una actitud eclèctica en relació a aquest autor. Si bé, d'una banda, assumien la prohibició d'ensenyar la part doctrinal, filosòfica i teològica de l'obra cartesiana, d'una altra, es mostraven força més receptius a l'hora d'incorporar les novetats científiques, com veurem tot seguit. El vocabulari especialitzat del gasofilàquium. Molts dels tecnicismes que figuren en el diccionari del pare Pomer foren transferits al català a través del gasofilàquium. A continuació, en donem una selecció. Hem procurat que la nostra tria sigui representativa de l'època, segle XVII, i de la mena d'obra de què ens ocupem. Un diccionari, que és una versió d'un altre diccionari en una llengua estrangera, el francès, fet per un jesuïta i destinat a les escoles dels jesuïtes. Aquests mots els apleguem en tres grups. Els del primer pertanyen al camp de les ciències naturals, de l'anatomia, de la física i de l'astronomia. Els del segon són de l'àmbit de l'hípica i els del tercer són d'estratègia militar. Ja diré al seu moment per què. En l'àmbit de les ciències naturals, sorgeix la necessitat de descriure i classificar els éssers vius amb criteris científics. La cavalleria recull les denominacions insecte i amfibio amb la informació següent. Fixeu-vos que les definicions són definicions etimològiques, perquè la definició dona compte del significat de l'entrada, tant a insecte com a amfibio. Es produeixen avenços notables en el camp de l'anatomia. Cal donar compte de la morfologia dels éssers vius, de la seva estructura interna. Així, es posen en pràctica noves tècniques, com la dissecció i la transfusió de sang. La cavalleria importa els termes estructura, dissecció i transfusió amb la informació següent. Com podeu veure, estructura ni dissecció ni transfusió no tenen definició, només tenen una equivalència llatina. I un exemple que en el cas d'estructura i de dissecció cobreix una mica el camp de la definició. A través de l'exemple podem entendre quin era el sentit en què centrava el mot en el diccionari. Que admirable és l'estructura de totes les parts del nostre cos. I en el cas de dissecció, fer la dissecció del cos o d'un membre d'algun animal. Noteu que el mot transfusió és recollit sense definició ni exemples i únicament se n'indica l'equivalència llatina.
Aquest procediment no és imputable al nostre autor, sinó a la font francesa, que dona la mateixa informació que l'entrada del gasophylacium. En relació a aquest mot, és força probable que la cavalleria no en conegués altra cosa més enllà del significat genèric del mot llatí, transfusió, transvasament. No tenim cap explicació de per què Pomé va ser tan lacònic a l'hora de recollir aquest terme. En canvi, podem aventurar quin era el sentit i l'ús que tenia en ment a l'hora d'incloure'l en el diccionari. El terme francès transfusion es documenta per primer cop amb la forma transfusion de sang a la revista de divulgació científica Journal des Savants el 1667. Aquest terme ocorre en el report d'un experiment, la transfusió de sang entre dos gossos, dut a terme per Richard Lower a Anglaterra. I és força probable que Pomé espigolés el terme d'aquella publicació, ja que és una de les obres que va buidar sistemàticament, com diu la nota adreçada al lector que precedeix el diccionari. En l'àmbit de la física es difonen noves teories que volen donar compte de les lleis físiques del moviment. Així, Descartes, per explicar per què un cos llançat en l'aire torna a caure a terra, encunyà el terme vertu attractif, traslladat al català per virtut atractiva, mitjançant el qual volia significar, a tort, que la terra té una força que actua com un imant i atrau els cossos. L'astronomia, a més de determinar el nombre, la composició i el moviment dels cossos celestes, pretenia en última instància explicar el sistema de l'univers. En relació amb aquest àmbit, el gasophylacium acull els mots meteoro i sistema, els quals, si bé no eren novetats absolutes en francès, Descartes les va posar en boga, especialment el primer, arran de la publicació de la seva obra Meteors, dedicada a aquests fenòmens físics. Noteu també que el sistema és, altra vegada, com transfusió, que no tenim entre en el gasophylacium sense definició ni exemples d'ús, només comptem amb l'equivalència llatina pura i dura. Probablement, Pomé va incloure sistem pensant en el sentit astronòmic que té el mot en el títol de l'obra de Galileu Diálogo sobre i due massimi sistemi del mondo, Ptolemaico i Copérnico, i que cita Descartes en francès, Système du monde. La nova recerca no és especulativa, sinó aplicada. Per això, sorgeixen nous espais més adequats per a dur-la a terme, com ara el laboratori, i també nous aparells. L'observació del món, tant d'allò que és infinitament petit com del que és incommensurablement gran, fou possible gràcies a un instrumental que de Galileu ençà esdevenia cada cop més precís i potent. Ens referim al microscopi, també anomenat aleshores angiscopi, que la cavalleria traslada amb les denominacions d'angiscopo i microscopo. Com acabem de veure, els mots importats són majoritàriament d'origen grec o llatí. La cavalleria es trobava especialment còmoda traduint mots francesos d'arrel llatina o d'arrel grega passada pel llatí, i la translació al català es produeix sense gaires entrebancs. Vegem ara com han estat adaptats. Si us hi fixeu, aquests manlleus s'adapten d'una manera força regular al català. Des del punt de vista gràfic, el grup PH del francès passa a F, que és regular. Atractiva, de virtut atractiva, es redueix la doble T a T, i les is gregues del francès passen a I llatina en català. Els manlleus s'adapten, estan adaptats morfològicament, en el cas d'estructura i sistema, on la E caduca del francès,
passa a art català. Potser l'adaptació que sobta més és la de quatre mots masculins que tenen e caduc en francès, que passen amb un suport vocàlic al final, en català, no, en l'adaptació feta per la cavalleria, amfibio, meteoro, angiscopo i microscopo. Per últim, els dos sufixos de dissecció i transfusió són adaptats d'una manera regular, com a dissecció i transfusió, al català. També hi ha adaptació fonètica, en el cas d'insecte, la síl·laba inicial francesa passa a in, també és regular, i en el cas d'estructure s'adapta fonèticament al català afegint-hi una E de suport davant de la S. Els diccionaris elaborats pels jesuïtes en general no incluïen mots d'arts i oficis ni tecnicismes. I en això cal reconèixer que el diccionari del pare Pomer és una excepció, com acabem de veure. Però, en canvi, sí que admetien mots d'àmbits especialitzats considerats nobles, com ara l'heràldica, la cinegètica, l'hípica i l'estratègia militar. La cavalleria no va traslladar gairebé cap terme d'heràldica ni de cinegètica. Els mots d'aquestes disciplines presenten unes idiosincràcies pròpies de la llengua francesa que feien de mal traduir al català. Sí que en trobem, en canvi, típica, com corbeta o un inexplicable Isabel, que fa referència al color marró, marró clar, dels cavalls. Pel que fa als termes de guerra i d'estratègia militar, hem seleccionat l'excepció de càrrega, càrrega com a atac a l'enemic, contrabateria i escarpa. Segurament ja us haureu adonat que la cavalleria no sempre du a terme l'adaptació dels tecnicismes del segon i del tercer grup amb la mateixa seguretat amb què adapta els del primer. La raó és que aquests són d'arrel francesa. Si us hi fixeu, tenim un manlleu directe no adaptat, Isabel, un manlleu adaptat però a la fonètica francesa en el cas de corbeta, un calc semàntic, càrrega, és un mot que ja teníem en català, però aquesta ocasió s'introdueix amb el sentit d'atac contra els enemics, i després tenim, sí, naturalment, manlleus adaptats morfològicament d'una manera regular. Malgrat que la cavalleria enriqueix notablement el català, cal admetre mancances en l'estructura conceptual del vocabulari transferit. Per evidenciar-ho, hem elaborat l'arbre de camp de l'òptica, que era la part de la física més avançada al segle XVII. Per fer-ho, ens basem en un arbre de camp que forneix el mateix Pomer en una altra de les seves obres destinades a l'ensenyament, on situa l'òptica, la disciplina de l'òptica, sota d'una branca més alta del coneixement, que era la matemàtica. I diu que l'òptica consta de tres branques: l'òptica, la catòptrica i la diòptrica. Si després anem al diccionari francès, que és la font del Gasophylacium, trobem que l'òptica està tractada i rep un desenvolupament molt exhaustiu, perquè a part d'indicar que l'òptica és la part de la matemàtica, com ja hem vist a l'arbre de camp, hi ha el desenvolupament en què diu en què consisteix aquesta ciència i de què s'ocupa, i ho fa en un desenvolupament força llarg que he hagut de dividir en dues pantalles perquè veiéssiu com l'explicació del que és l'òptica rebia un tractament considerable. Si anem ara al diccionari de la cavalleria,
trobem que efectivament l'òptica també és una part de la matemàtica, es defineix així, però si anem a les branques de l'òptica trobem que manca la catòptrica. I si anem a l'article òptica del Gasophylacium, a part de dir que és una part de la matemàtica, manca tota la informació de què és la ciència de l'òptica i per què serveix, quina és la seva finalitat. A diferència de Pommier, que presumiblement va tenir al seu abast l'obra de Descartes, la diòptrica, la cavalleria només en tenia un coneixement indirecte. A manca dels textos originals, on els mots d'una disciplina donada queden instituïts com a termes científics, el nostre autor es va haver de conformar amb un coneixement de segona mà, que de vegades, com ja hem vist i hem tingut ocasió de comentar, no és ni prou explícit ni prou intel·ligible. Recepció i implantació de la terminologia del Gasophylacium. Els tecnicismes que acabem de veure del Gasophylacium i molts altres van a ser rebuts i implantats al segle XIX de la mà dels lexicògrafs. En aquest cas, el que hem fet és resseguir alguns dels tecnicismes que acabem de veure, resseguir-los al diccionari de Pere Labèrnia. En el moment en què Pere Labèrnia elabora el seu diccionari, recordeu que va publicar el primer volum el 1839 i el segon el 1840, per situar-vos. En el moment en què Pere Labèrnia elabora el seu diccionari, feia temps que a les escoles s'ensenyava la ciència positiva. Els professors que la impartien tenien accés a les principals teories científiques formulades als segles anteriors a través de traduccions o per via de tractats i manuals d'ús escolar, que n'eren un compendi, o en el millor dels casos s'havien format a l'estranger. I també hi havia institucions que fomentaven la investigació tècnica, com ara la Junta de Comerç amb les seves escoles associades i la Reial Acadèmia de Ciències Naturals. Tot plegat feia que el bagatge de Labèrnia en relació a la tècnica, a la ciència i la tècnica modernes, fos infinitament millor del de la cavalleria i, per tant, va ser capaç d'apropar-se al Gasophylacium amb un esperit crític notable, com veurem tot seguit. Primer, manlleva els termes del Gasophylacium, voy ajustant-ne l'adaptació catalana quan cal. Així, els vocables amfibio i microscopo del Gasophylacium passen a amfibi, que és la forma actual, i en el cas de microscopo es manté la forma proposada per la cavalleria, però la fa precedir de l'actual microscopi. Segon, Labèrnia comptava amb prou recursos per salvar els buits que hem tingut ocasió d'observar tant en el lemari com en les definicions de força mots del Gasophylacium. Per tant, s'aprecia una major consistència conceptual en la presentació del vocabulari especialitzat. Per exemple, les tres branques de l'òptica figuren en el diccionari Labèrnia d'una manera completa i amb definicions concises que s'ajusten a cadascun dels conceptes. Tercer, el contingut dels articles esdevé molt més explícit i clar que no pas en el Gasophylacium. Per exemple, l'article sistema conté, entre d'altres, una excepció d'astronomia amb una definició que manca en el Gasophylacium, si ho recordeu, on es dona compte de les tres principals doctrines cosmològiques, la de Ptolomeu, la de Tycho Brahe i la de Copèrnic, l'heliocentrisme. I quart i últim, Labèrnia va incorporar en el seu diccionari el vocabulari de la ciència del seu temps. Això implica que certes expressions recollides en el Gasophylacium, corresponents a un estadi anterior de la ciència, en van quedar excloses. Posem com a exemple l'expressió encunyada per Descartes
virtut atractiva, si recordeu el cas, al tombant del segle XVII, la teoria cartesiana de l'atracció, de la terra que actua com un Ivan i que per això els cossos cauen, i d'aquesta manera es volia explicar aquest fet de física, va quedar superada per la llei de la gravetat d'Isaac Newton. Lavernia, doncs, no va incloure l'expressió virtut atractiva, sinó atracció newtoniana. Conclusió. Malgrat l'essència d'una labor terminogràfica tal i com l'entenem avui, devem a la cavalleria la incorporació massiva de vocabulari especialitzat procedent del francès, que és de base predominantment llatina i que, com hem vist, passa al català amb diversos graus d'adaptació morfològica, fonètica i gràfica. Per tant, el gasophylacium prefigura els diccionaris moderns que acuden sistemàticament al francès per importar-ne el vocabulari tècnico-científic. El model de llengua imposat pels defensors del bon usage va afavorir la proliferació de tecnicismes d'arrel llatina, ja que, tot i no admetre neologismes, en cas d'haver-ne de crear, recomanaven aprofitar el cabal lèxic del llatí. Com a llatinista, la cavalleria se sent còmoda traslladant cultismes. En canvi, ja no se sent tan segur amb els mots d'arrel francesa. I, per tant, o bé no els transfereix, és el cas del vocabulari d'heràldica, o bé, si ho fa, es mostra molt més dubitatiu quant a la seva adaptació gràfica i fonètica. L'esforç dut a terme per la cavalleria no va ser en va. El vocabulari especialitzat que va importar va quedar fixat i estabilitzat definitivament gràcies a la tasca de selecció i adaptació parcial dut a terme pels lexicògrafs del segle XIX. Un cop passats per aquell sedàs, constatem que els tecnicismes es varen vulgaritzar ràpidament sense perdre per això el sentit especialitzat originari. Moltes gràcies. Gràcies per aquesta presentació tan completa d'aquest vocabulari. Podem obrir ara un torn de diàleg, un espai per al diàleg, que podem fer doncs, les preguntes que vulguem sobre totes les intervencions, i si n'ha quedat alguna pendent de la primera conferència, doncs també l'admetrem. No hi haurà problema. Potser aniria bé que ens poséssim els que heu intervingut aquí a la mesa. No? Sí, no? De què veiem? Sí, ja m'aixeco. Hauríem de donar què digues. No hi ha més bé així. No hi ha tantes cadires, però... Va, sí. Vinga. Potser al fil d'aquesta darrera intervenció, aprofitant, doncs, ha vingut així de cop, hi ha, diguéssim, paral·lels de la mateixa manera que el gasophylacium doncs, dona compte de la, o diguem-ne, se li pot seguir la traça de la influència del francès per la incorporació al català d'un vocabulari científic i tècnic. Existeix paral·lel d'altres idiomes o coneixeu d'altres o ho amplio a d'altres intervinents, La pregunta. Un paral·lel com aquest. Com, sí. Com d'altres, és a dir, introducció d'altres vocabulari científic o tècnic d'altres llengües. Sí, bé, a veure, hi ha una cosa, el marc de les comunicacions que tenim, 20 minuts, no permeten, diguem-ne, desenvolupar exactament les coses com ho faries si tinguéssim més temps, però resulta que
primer, la descoberta que el gasophylacium és una versió catalana d'un diccionari francès va ser el primer sorprès, vaig ser jo mateix, perquè no buscava això. Aleshores, en el moment en què ho vaig descobrir, vaig poder explicar molts aspectes d'aquest diccionari que altrament no s'entenen. Però recordem que al segle XVII són tres els diccionaris català-llatí que s'escriuen. Hi ha el diccionari d'Antoni Font, que és de 1637, i el diccionari de Pere Torra, que és de 1640, que són versions catalanes d'un diccionari castellà-llatí de Bartolomé Bravo. Aleshores, un dels aspectes que el meu director de tesi m'ha indicat que he de seguir és què passa quan el model d'un diccionari canvia de llengua. És a dir, quan tens un model d'una llengua que no és, doncs, per exemple, en el nostre cas, el castellà. Els tres diccionaris que tenim en català del segle XVII, dos tenen una font castellana i un té una font francesa. Evidentment, el que he explicat aquí avui és, diguem-ne, una part, l'intent d'explicar què passa. I el que passa és que en un moment en què a Catalunya, per les condicions, pel context històric, polític i cultural, no podia haver entrat les teories de Descartes, perquè no ni es traduïen les obres ni es coneixien, el diccionari de la cavalleria les importa. Però vol dir que es van rebre, van ser rebudes en aquell moment? No, van haver de passar 150 anys fins que a Catalunya es donaven unes condicions necessàries i suficients perquè tot aquells tecnicismes importats per la cavalleria es poguessin aprofitar de nou, amb un, és a dir, tenint un bagatge molt diferent pel que fa a la ciència del temps. Exacte. Però vull dir que sí, evidentment té conseqüències i la meva tesi en realitat tracta d'esbrinar aquestes conseqüències quan canvies de model. Hi ha dos elements més que potser es podrien, digueu, haver pensat, no? Però que es podrien afegir en el cas. Només el famós vocabulari català-alemany, l'alemany català, la primària de la sense, que també és una traducció d'un original italià. Sí. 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 I després hi ha un altre cas que també porta terminologia des del francès, que és el llibre Sagrés Agricultura de Agustí. Sí. També és una traducció en bona mesura d'una font francesa. El que passa que aquí, a més de la font francesa, hi ha el pòsit de fonts catalanes que tenen origen medieval i que són utilitzades per a fer aquest nou producte que és el llibre de Secrets d'Agricultura, que sempre hi ha el de 603, per allà, si no recordo. A mi m'ha agradat aquest dubte, si en el diccionari que estudies hi ha part d'una traducció literal i hi ha també incorporació de fonts anteriors català anterior. A veure, en realitat es pot dir que la font és pràcticament única, la font francesa. Sí que té en compte el diccionari de Pere Torra, però Pere Torra és molt puntual el que pren de Pere Torra, és molt escadusser, hi ha molt poca cosa, diguem-ne. En realitat, per això he gosat, m'ha costat un temps poder-ho dir, però ara cada cop goso dir-ho més, insistir en el fet que és una versió catalana. És a dir,
una cosa és una font, l'aprofitament d'una obra com a font, i una altra cosa és una versió. En realitat, si seguéssim ara alguna d'aquestes definicions que us he posat aquí, veuríeu que és que fins i tot hi ha els calcs. Per exemple, la definició de l'òptica, no, ara no me'n recordo quina era, una definició en què fins i tot calca el subjecte obligatori davant de les oracions. Ho trobem això també en català, vull dir que és a dir que fa una translació directa. Jo tinc una pregunta per l'Antònia i una per en Raimon. Això que ens has explicat, molt divertit, molt bé, molt, molt viu, pregunto, és molt gros o molt petit? A veure, n'hi ha molts de disbarats o de mals interpretacions? Una aproximació, no? N'hi ha bastants. Que això és un tast, sobretot en aquesta... El que n'hem trobat més és en el llibre de receptes de Missa Joan. Ara no sabria quantificar, però n'hi ha bastants. És un dèficit molt gros dels nostres vocabularis? A veure, no sé, jo és que suposo que tots en deuen tenir de dèficits d'aquests, no? La meva experiència és que quan una vegada vaig ocupar-me d'un text occità medieval, sí. I llavors mirant les fonts de la lexicografia occitana medieval, esclar, només buiden els trobadors. I només parlem de poesia lírica. I no, costava entrar tots els termes, però en canvi hi ha enciclopèdies en occità medieval. No? Vull dir que tradicionalment els diccionaris havien deixat de banda aquest tipus d'incorporacions. Bueno, ara hi ha projectes que ho substitueixen, que hi són, però tradicionalment no existien. I a mi me fa la impressió que l'Alcover Moll, per exemple, sí. A part del Farau, l'Alcover Moll és més sensible a les... El mateix Moll s'ocupava de les lèxiques estrany i té alguna... No? És com si, potser perquè és dels anys dels principis del segle XX, hi ha més sensibilitat cap a un lèxic no extra, només la poesia, saps què vull dir? Això, sí, sí. Sí, a més, aquest, la font del Missa Joan, ja ho he dit, està molt utilitzada per tothom, eh? Perquè és una font primerenca i perquè doncs, dels primers textos de característiques mèdiques que es van editar. Però jo crec que tens raó i que veure que és una prevenció, diguéssim, cultural aquesta, no? Vull dir que des de fa uns quants anys tendim a incorporar aquests textos que s'havien considerat com marginals a dins del discurs d'història de la llengua, i això pel que dius passa també doncs, amb els diccionaris occitans, perquè hi ha coses doncs, de primera categoria i d'altres que són de segona, no? Gràcies. No, i això és una curiositat, sí, que tinc, com que tu fas una cosa estupenda, que és estar en el món del llatí i en el món del romànic, no? I gràcies. Estàs fent l'edició de l'original llatí, pregunto, és curiositat, eh? No? El Ferrer Sayol, quin sector d'originals llatins tenia per traduir? Eren dels bons que editeu ara o eren dels més ressegats, dolents i plens d'errors? Malauradament diria que seria d'aquests últims, dels ressegats, que li haurien arribat a les seves mans, perquè hi ha bastants errors que es veuen clarament que són paleogràfics, i d'altres que ja estan introduïts fins i tot en el mateix text, i com passa amb la majoria de textos tècnics també varien molt, no, el mateix text, perquè moltes vegades té una funció pràctica, i llavors molts d'aquests textos a més hi van amb glosses, notes marginals, interlineals, que a més també s'introdueixen en aquesta traducció o versió. Per tant, realment diguem que dista una mica, i tot i així les dificultats que es troba ell també es troben la gent que ho estudia avui dia, lèxic puntual de mesures mètriques, n'hi ha alguns casos que tampoc s'acaba de saber el què, o segons quin fitònim, depèn de què consultes, doncs hi ha diverses opcions i llavors esculls la que millor, o sigui que ja des de llavors també ens trobem amb les mateixes situacions. Però si realment és un manuscrit que malauradament no és del
cànon ni de les edicions aquestes de Carolíngia. Sort que van venir els humanistes i van posar les coses al seu lloc. I en volia preguntar, a propòsit del manuscrit aquest que heu comentat, en aquesta anàlisi lingüística, hi ha alguna cosa de lèxic que cridi l'atenció? Heu trobat alguna cosa de lèxic o només heu pogut fer una aproximació, diríem, a la cosa diatòpica? No recordo... De moment no recordo res d'extraordinari. Lèxic normal del segle XIV. L'única gràcia és això. Penso que podrem anar corroborant a través de la llengua que efectivament és un text d'aquella zona, Morella, sobretot, també pels anàlisis que ha fet el doctor Cifuentes, que han aparegut allí una sèrie de personatges, notaris i tal, que eren de Morella, o que vivien a Morella almenys, en aquella època, que tot això no pot saber tampoc. Gràcies. Bé, jo seré molt breu perquè tenim gana, tots plegats, i doncs ens hem il·lustrat molt i bé sobre aquestes comunicacions molt semblants i molt diverses al mateix temps, sobre diversos diferents aspectes de la terminologia i que ens demostren com el lèxic, com se'ns explicava al principi la doctora Cabré, no es pot estudiar doncs, sense el seu context, també, no? Sense veure'l també en una variació i com un testimoni d'una difusió d'uns coneixements en la societat que el fa servir. Hi ha molta feina per fer des d'aquest punt de vista encara, perquè la lexicografia mateixa pot aportar, com dic, grans coses per estudiar aquests processos de difusió de disciplines, de sabers com els que com els que treballem aquí, alguns dels que hem intervingut, els que han intervingut, millor dit, i el lèxic, com dic, pot ser una clau molt interessant, més enllà de la catalogació de paraules, veure quina penetració social té aquells nous sabers, aquells nous coneixements, molta feina per fer, que esperem que els més joves, no miro ningú allà darrere, vulguin sumar-s'hi i treballar en aquestes línies. Vull agrair simplement a tots els que han participat i ens han ofert els seus coneixements, els seus treballs en curs, aquí en una jornada segurament diferent de les altres que ha fet l'Escaterm, no? Però també va bé variar, no? També va bé variar una mica i canviar d'època potser també per veure com també hi ha molts problemes terminològics, moltes aportacions a la història de la terminologia que doncs, poden enriquir també les anàlisis més contemporànies, més recents, no?
Gràcies als que han intervingut, gràcies a tots els que heu volgut inscriure-us i venir simplement a escoltar-nos, escoltar-los, sobretot, i doncs, bon dimecres, bona setmana, fins una altra vegada, i els que han intervingut, doncs, que sàpiguen que se'ls demanarà el text aviat, amb les condicions que ja se'ls farà saber, per poder posar per escrit això i que faci doncs, encara una mica més de profit. No? Res més, bona tarda, ja, o bon dia encara, que no hem dinat, i doncs, fins una altra. Moltes gràcies, Lluís, moltes gràcies a tothom.